Bé, bona tarda a tots i a totes i benvinguts, benvingudes a aquesta sala virtual del CECCE i el primer seminari web del cicle de Dret Civil Català. Abans de començar, m'agradaria saludar el director general de Dret, Entitats Jurídiques i Mediació, el senyor Joan Ramon Casals, que també ens acompanya avui, així com a les ponents, les doctores Carmen G. de Alonso i Judit Soler. Vull començar a transmetre-vos la meva satisfacció per l'organització i celebració d'aquest primer seminari web. El cos del dret civil català s'està actualitzant constantment i aquest desenvolupament legislatiu mereix a la vegada una difusió que permeti impulsar la divulgació i l'aplicació del nostre dret propi. Amb aquest objectiu, la Direcció General de Dret, Entitats Jurídiques i Mediació, la Comissió de Codificació de Catalunya i el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada hem sumat esforços per organitzar un cicle de dret civil català. Aquest cicle de seminaris web està adreçat als diferents professionals i operadors jurídics i pretén donar a conèixer les darreres novetats legislatives en matèria de dret civil català. La sessió d'avui, com sabeu, abordarà les novetats legislatives del Codi Civil de Catalunya en matèria de violència masclista i violència vicària. La nostra realitat social evidenciava la necessitat de modificar la protecció de les dones víctimes de violència masclista i dels seus fills i filles menors, i dotar el nostre ordenament jurídic d'eines que permetin erradicar la violència de gènere i oferir l'assistència i, sobretot, la protecció necessària a les víctimes. La violència vicària, que és aquella que s'exerceix contra els fills i filles amb la finalitat de provocar un dany psicològic a la mare, és una realitat a casa nostra i a totes les cases del món i continua provocant víctimes. I per aquest motiu s'havien d'ampliar els mecanismes i les mesures per fer-ne front. Necessitàvem de manera urgent mesures que beneficiïn aquests infants d'una manera efectiva i, sobretot, que permetin la disminució del risc o perill cap a les seves persones per mitjà de resolucions judicials que prohibeixen, en aquest cas, les estades amb el pare quan hi ha indicis fonamentats de que s'està produint aquesta violència. Es posa també damunt la taula que els fills i filles sempre són víctimes directes o indirectes de la violència masclista i que cal protegir-los com a víctimes. Fins ara parlàvem sempre de l'interès superior de la persona menor, però no hi ha cap interès superior major pels infants que la seva pròpia seguretat. Avui tenim la sort de comptar amb la doctora Carmen G. de Alonso i amb la doctora Judit Soler, que en la seva qualitat de membres de la secció de Persona i Família de la Comissió de Codificació de Catalunya han participat, juntament amb les més persones de la secció, en la nova redacció dels articles del Codi Civil de Catalunya relatius a la potestat parental i al règim de relacions personals en les situacions de divorci o separació de la parella. Elles tractaran la violència masclista, amb especial referència a la violència vicària i també a la violència econòmica, analitzaran la repercussió d'aquestes violències en les relacions de família i explicaran les novetats legislatives del Codi Civil de Catalunya per fer-hi front. I acabo ja agraint, evidentment, l'assistència de tots i totes els que ens acompanyeu avui i dir-vos que esperem comptar amb la vostra participació també en els propers seminaris web. Us avanço que el mes de maig tindrà lloc el segon seminari web, on s'explicaran les modificacions introduïdes en el Codi Civil per la millora de l'eficiència energètica i les energies renovables en l'àmbit de la propietat horitzontal. I com no, us convidem sempre a ser motor d'impuls del dret civil català per millorar la nostra societat i, tal com us deia, espero que ens tornem a trobar el proper mes de maig. Moltíssimes gràcies i cedeixo ara la paraula al director general de Dret, Entitats Jurídiques i Mediació, el senyor Joan Ramon Casals. Moltes gràcies a Laura i sobretot moltes gràcies a tota la institució que tu dirigeixes, al CECCE, per fer possible aquesta primera trobada d'aquest cicle que, com tu deies, és un inici d'una idea que ve justament del Consell Rector del CECCE, on el director de la Comissió de Codificació, el senyor Uller, va comentar i va creure que era oportú amb tu i amb la consellera de poder fer seminaris d'aquestes característiques, que davant en aquests moments els diversos canvis que estem fent en el Codi Civil, doncs que podria ser molt interessant el poder fer seminaris i donar el màxim d'oportunitat, aprofitant tot el vostre coneixement i sapies per poder fer cursos de formació, fer-ho el més obert possible
i anar promocionant i promovent el Codi Civil de Catalunya. Primer amb les novetats, però també avui, que és una de les coses que farem, també escoltant a tots els que avui ens acompanyeu, que sou molts i moltes, i dels quals també tenim la intenció d'aprendre com a Direcció General de Dret, però especialment com a Comissió de Codificació. Per tant, Laura, com a directora del CFD, tot el teu equip, agraït per les facilitats, agraït per la idea, agraït al Consell, el rector del CFD, justament per promocionar-ho. I com molt bé has dit, això és la primera, ja tenim la segona preparada. I abans fèiem el comentari, mentre preparàvem la reunió, de que ara jo tinc la sort d'estar al capdavant de la Direcció General de Dret amb una consellera, que per cert també excuso, que no he pogut estar avui aquí donant la benvinguda, la consellera Ciuró, que té molt interès i moltes ganes d'anar actualitzant el Codi Civil. Al final, el Codi Civil és una eina bàsica de desenvolupament i identitat de la nostra societat i del nostre país, i com més actualitzat i modern el tinguem, millor per tots. No? Però aquí, en aquest cas, tenim una gran sort, que és tenir la Comissió de Codificació de Catalunya. Avui comptem amb les dues persones que ens faran la ponència per explicar les modificacions dels últims anys, especialment l'última, el Decret Llei de Violència Vicària, com és conegut, que són la doctora Judit Soler, que serà la primera que ens parlarà, que ella és catedràtica de Dret Civil de la Universitat Autònoma de Barcelona, i la senyora, la doctora Mari Carmen Jete Alonso, que és catedràtica emèrita de la Universitat Autònoma de Barcelona. Elles dues formen part de la Comissió de Codificació, de la secció de Persona i Família, que són les que han entomat aquesta reforma del Codi Civil per la violència vicària. Jo aquí els vull agrair molt personalment el fet que era un repte, com molt bé ha dit la Laura, com a societat hem d'anar avançant davant de la realitat social, que és molt negativa, de violència vers les dones, i per tant hem de fer tots aquells canvis legislatius el millor possible i el més ràpid possible per tal de protegir a les persones més febles i especialment, en aquest cas, també els menors. Vam llençar aquest repte a la secció i de seguida realment, i s'ha d'agrair molt, vau fer una gran proposta de decret llei i vau fer una gran feina. Llavors, poder treballar amb vosaltres tots els canvis i reptes que tenim en aquests moments de reforma del Codi Civil és més complet. Jo ho dic perquè tota la gent que ens escolta, és la qualitat que hi ha a tota la comissió i també a la secció de Persona i Família és molt, molt, molt alta, ens dona molta seguretat en el Departament de Justícia i això anima a poder seguir fent molts reptes i moltes reformes. Crec que avui en sortiran algunes, per el que m'han dit, però especialment també dir que no només estem tractant en aquests moments temes com el que hem fet, sinó que també s'està fent una gran reforma per part de la secció, una gran proposta de la secció de Persona i Família en tot el que és l'àmbit de les institucions de suport de les persones amb discapacitat, que també, per tant, segur que formarà part d'aquest cicle d'aquí poc, però també agrair-vos tot aquest nivell tècnic que teniu. Per tant, jo per mi, només dic que molt disposats a escoltar-vos per aquesta explicació. Sí, em deixo una última cosa. A part del que ha explicat la Laura, així com a el format fonamental d'aquest decret llei, també una cosa que em pareix mèrit d'ella, de la Laura. També vam fer una petita reforma al final, vam afegir un petit article que, aprofitant la temàtica de violència vicària, també és que hi havia una problemàtica de poder donar suport als menors que havien sigut testimonis o havien sigut víctimes de violència, diguéssim, per part d'algun dels seus progenitors, i hi havia dificultats perquè els professionals els poguessin atendre en molts casos. Això és un tema que Alicia en el seu moment, com per si Laura Martínez, va treballar i que també vam poder complementar amb aquesta reforma, i també s'ha d'agrair, diguéssim, aquesta empenta que avui és una realitat gràcies també al decret llei que explicarem avui. Per tant, simplement dir que estem aquí per escoltar-vos i per també a disposició per qualsevol proposta o dubte que tingueu, però també de propostes de millora del nostre Codi Civil. Moltes gràcies. I passo la paraula ja directament a la Judit Soler, com a primera ponent del seminari d'avui. Bona tarda. Moltes gràcies. Per començar, agrair l'oportunitat de participar en aquest webinar del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i felicitar la seva directora i el director general per la tasca continuada que el centre fa en matèria de formació. I agrair també les amables paraules del director general en la presentació i la feina que ha fet l'Andrea, la Núria i la Irene de la unitat de formació per preparar aquesta sessió.
Bé, jo em centraré en l'anàlisi de la violència masclista al Codi Civil de Catalunya pel que fa a les últimes novetats legislatives i estructuraré la meva exposició en tres parts. D'una banda, començaré amb una breu contextualització del tema fent referència al concepte de violència sobre la dona i als tipus de violència masclista. En segon lloc, comentaré les recents modificacions introduïdes al Codi Civil de Catalunya per fer front a la violència contra els i les menors i a la violència vicària. I per acabar, plantejaré la necessitat, a la meva manera de veure urgent, d'introduir noves reformes en el Codi Civil de Catalunya, en aquest cas per erradicar la violència econòmica contra la dona, i apuntaré fins i tot algunes propostes concretes en aquest sentit. Bé, començant per la contextualització del tema, cal advertir que les normes internacionals de referència, les més rellevants en la matèria que ens ocupen, són, d'una banda, la Convenció sobre l'eliminació de totes les formes de discriminació contra les dones, de 1979, que va entrar en vigor a Espanya el 1981, i d'un altre, el Conveni del Consell d'Europa sobre Prevenció i Lluita contra la Violència contra la Dona i la Violència Domèstica, que és el que s'anomena el conveni conegut com a Conveni d'Istanbul, que va entrar en vigor l'any 2014. I també interessa destacar especialment la Recomanació General número 35 del Comitè, emès el 2017, sobre violència de gènere contra les dones, que estableix una concreció, i aquí em limito només a fer aquesta concreció, perquè no acabaríem, sí, sobre les obligacions generals dels Estats part quant a les mesures legislatives, que és el que ara a mi em preocupa, generals que han de prendre aquests Estats parts. I diu, concretament, i llegeixo literal, han d'adoptar legislació que prohibeixi totes les formes de violència per raó de gènere contra les dones i les nenes a fi d'harmonitzar la legislació nacional amb la Convenció. Per tant, aquí ja hi ha una ordre d'adoptar tota la legislació que calgui en aquest sentit. Bé, doncs, durant els darrers anys a l'Estat espanyol ja s'han introduït avenços legislatius en matèria de lluita contra la violència masclista en diverses normes, per exemple, la Llei Orgànica 11/2003, de mesures concretes en matèria de seguretat ciutadana, violència domèstica i integració social dels estrangers, després la Llei Orgànica 15/2003, per la que es modifica el Codi Penal, la Llei 27/2003, reguladora de l'ordre de protecció de les víctimes de violència domèstica, i la Llei Orgànica 1/2004, de mesures de protecció integral contra la violència de gènere, que és la primera llei pròpiament integral europea que recull una resposta global a les violències contra les dones. Però, al marge d'aquesta normativa estatal, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya dona un tractament també molt sensible a les dones i aborda d'una manera molt específica els drets de les dones en diversos articles. Potser ara el que més interessa és el 153, que aborda tot el que són polítiques de gènere i disposa que correspon a la Generalitat la competència exclusiva en la regulació de mesures i instruments per la sensibilització sobre la violència de gènere, per detectar-la i per prevenir-la, i també la regulació de serveis i recursos propis destinats a aconseguir aquesta protecció integral de les dones. Per tot això, es va aprovar, i en aquest marc, es va aprovar la Llei Catalana 5/2008, de 24 d'abril, del dret de les dones d'erradicar la violència masclista, que és una llei molt innovadora, i pel que fa al tractament d'aquesta matèria, i que ja ha estat modificada concretament per la Llei 17/2020 de 22 de desembre. Bé, aquesta llei, la Llei Catalana 2/2008 del dret de les dones a erradicar la violència masclista, conté en un títol primer unes disposicions generals en les que recull una sèrie de definicions de situacions de violència. No, evidentment, ara no les repetiré totes, però són molt interessants. I en aquest sentit, només em portaré aquí dues o tres que són les que més necessitem. D'una banda, pròpiament el que s'entén per violència masclista. Aquesta llei diu que la violència masclista és la violació dels drets humans a través de la violència que s'exerceix contra les dones com a manifestació de la discriminació i de la situació de desigualtat en el marc d'un sistema de relacions de poder dels homes sobre les dones, que, produïda per mitjans físics, econòmics o psicològics, incloses les amenaces, les intimidacions i les coaccions, té com a resultat un dany o un patiment físic, sexual o psicològic
tant si es produeix en l'àmbit públic com al privat. És important aquest concepte tal com es recull, i també és important distingir-lo del que és pròpiament la violència familiar, que és un altre concepte. La violència familiar es pot definir com l'acte o omissió sobrevingut en el si familiar, en el si d'una família, pel que una de les persones integrants, qualsevol d'elles, atempta contra la vida, la integritat corporal o psíquica o la llibertat de l'altra persona de la família i amenaça greument el desenvolupament de la seva personalitat. Crec que és d'entrada és important, doncs, especificar violència masclista i distingir-se de violència familiar. Bé, la llei 5/2008, sobre la que estem parlant, recull també, a part d'aquesta definició de violència masclista, diverses formes de violència masclista. Diu quines són les diverses formes possibles. I diu que n'hi ha la violència física, les defineix totes, jo ara no ho faré, està a la llei, però les defineix perfectament. Violència física, violència psicològica, violència sexual, violència obstètrica i vulneració dels drets sexuals i reproductius, violència digital, violència de segon ordre, i he deixat per les últimes les que ens ocuparan en aquesta sessió, que són la violència vicària i la violència econòmica. La violència vicària, diu, i llegeixo literal, consisteix en qualsevol tipus de violència exercida contra els fills i filles amb la finalitat de provocar dany psicològic a la mare. I la violència econòmica, diu, consisteix en la privació intencionada i no justificada de recursos per al benestar físic o psicològic d'una dona i, si escau, dels seus fills o filles, en l'impagament reiterat i injustificat de pensions alimentàries estipulades en cas de separació o divorci en obstaculitzar la disposició de recursos propis o compartits a l'àmbit familiar o de parella i a l'apropiació il·legítima de béns de la dona. Bé, només afegir després d'aquestes definicions, que anirem recuperant, que s'entén que totes aquestes formes de violència masclista són també violència contra la dona quan s'exerceixen amb l'amenaça o la causació de violència física o psicològica o contra el seu entorn afectiu, especialment contra els fills i filles, o altres familiars també, amb la voluntat de fer mal, d'afligir a la dona. I això ho diu el mateix article 4.3. Definides les diferents formes de violència masclista, la llei passa a dir quins són els àmbits en els que es pot manifestar la violència masclista. I també faré només una enumeració molt ràpida, sense detenir-me. Diu, primer àmbit, el de la parella. El de la parella que ens ocuparà necessàriament perquè és on que és el que consisteix, diu, en la violència física, psicològica, digital, sexual o econòmica, exercida contra una dona i perpetrada per l'home, que és o ha estat o bé el seu cònjuge o la persona amb la que ha tingut relacions similars d'afectivitat. Un altre àmbit és l'àmbit laboral. Un altre àmbit en el que pot tenir lloc la violència masclista és l'àmbit social o comunitari, l'àmbit digital, també, l'àmbit de la vida política i l'esfera pública de les dones, l'àmbit educatiu, i he deixat pel final també els dos àmbits que també seran més importants pel que m'ocuparan després, que són l'àmbit familiar, que diu, i llegeixo ara literal, consisteix en la violència física, digital, sexual, psicològica o econòmica exercida contra les dones i els menors d'edat al si de la família i perpetrada per membres de la mateixa família o per membres de nucli de convivència en el marc de les relacions afectives i deslligades de l'entorn familiar i inclou els matrimonis forçats i a banda de l'exercida en l'àmbit de la parella a la que m'he fet referència. I en últim terme, a l'àmbit institucional, també molt important i m'hi referiré després. La violència institucional, diu la norma, inclou la producció legislativa i la interpretació i l'aplicació del dret que tingui per l'aplicació que fan per jutges i magistrats, que tinguin per objecte o provoqui aquest mateix resultat. Per tant, ja també que tenim en compte aquesta violència institucional, com després veurem. Bé, fetes aquesta contextualització, aquesta primera part, només volia arribar a la següent conclusió. Jo crec que com a qüestió prèvia cal tenir en compte que en l'àmbit del dret civil
en la part que regula, en la part del dret civil que regula les relacions privades i en concret les relacions personals i familiars, és especialment indicat per dur a terme moltes reformes legislatives útils per erradicar la violència contra les dones i, sobretot, sobretot per prevenir-la, que és més important. Per tant, és el millor instrument per evitar en molts casos haver d'acudir després al dret penal, que el dret penal sabem que ha de ser la darrera opció i que al final el dret penal opera quan ja s'ha produït el dany. I especialment en els casos de violència vicària i de violència econòmica ens resultarà molt útil el dret civil i, per tant, hem d'incidir en aquí, en aquest àmbit, en les reformes i fer totes les reformes que siguin necessàries. Dit això, ja enllaço amb la segona part de la meva intervenció, que és l'exposició que dedico a les recents modificacions que s'han introduït en el Codi Civil de Catalunya per fer front a la violència contra els i les menors i contra la dona, el que hem anomenat la violència vicària, especialment. Ho ha explicat molt bé la directora del centre, també s'hi ha referit molt bé el director general, a aquestes reformes concretes que s'han fet molt recentment, a finals de l'any 2021. Ja ha dit la directora general, la directora del centre, que la realitat és molt tossuda i la nostra realitat social evidencia que hi ha violència masclista. També ho evidencien els resultats de l'enquesta de violència masclista a Catalunya que es va fer l'any 2017. Aquí concretament m'he quedat amb algun resultat que és per mi molt gràfic. Diu que del total de dones víctimes d'episodis de violència masclista que convivien amb menors d'edat, en el moment dels fets de la violència, el 32,3% van afirmar que aquests, els menors d'edat, la van presenciar. I això és una forma de violència masclista, també. La causació de violència física o psicològica contra l'entorn afectiu de la dona, especialment, dèiem, contra els fills i filles menors d'edat. Bé, aquesta realitat és la que va portar a concloure la necessitat de modificar el Codi Civil de Catalunya, introduint, en primer lloc, una modificació per la llei 14/2020, de 25 de novembre, que va modificar el llibre segon del Codi Civil de Catalunya. I en aquesta primera modificació, el que es fa és desvincular la intervenció psicològica dels menors exposats a la violència de gènere de la necessitat d'un exercici conjunt de la potestat parental. El que fa aquesta norma, la llei 14/2020, és modificar l'article 236.8, la lletra D, segon paràgraf del Codi Civil de Catalunya. I en aquest sentit el que diu és que quan hi hagi una sentència condemnatòria i mentre no s'hagi extingit la responsabilitat penal, qualsevol dels progenitors estigui sotmès a un procediment penal iniciat per haver temptat contra la vida, la integritat física, la llibertat, la integritat moral o la llibertat i indemnitat sexual de l'altre progenitor o dels fills, n'hi ha prou amb el consentiment d'un sol dels progenitors contra el que s'ha atemptat perquè els fills menors d'edat puguin rebre l'atenció i assistència psicològica que necessiten. Per tant, s'excepciona la necessitat que siguin els dos progenitors els que consenteixin aquest tractament psicològic. Per bé que es diu, s'hauran d'informar. Aquesta primera modificació, dic, la fa la llei 14/2020, per bé que de seguida veurem que els supòsits s'amplien també, aquests supòsits en què és possible aquest tractament psicològic només autoritzat per un dels progenitors, s'amplien després en el decret 26/2021. Què diu el decret 26/2021, que és el que s'ha conegut més com el que introdueix aquests canvis en matèria pròpiament de violència vicària? Bé, doncs, aquest decret també ve motivat perquè segueixen produint-se supòsits de violència vicària en el nostre entorn. I passen quan els nens i les nenes estan en règims de visites, estan en els dies, en les estades amb el pare. I en aquests moments és quan, en els desgraciats casos que hem tingut, s'ha aprofitat per fer mal a aquests nens, per matar-los, per fer mal a la dona indirectament. Bé, directament. Bé, el llibre segon del Codi Civil de Catalunya, ja quan es va aprovar el 2010, va introduir
ja va establir l'exclusió de tota participació en la guarda del progenitor contra el que hi hagués una sentència ferma o hi haguessin indicis fonamentats de violència familiar o masclista. Ja existia això en el llibre segon. No participaran a la guarda aquest progenitor. També va disposar el llibre segon en el seu moment que era necessària la supervisió de les relacions personals en situació de risc. I també va establir, pel que feia a les mesures provisionals, que l'autoritat judicial podia adoptar totes les que fossin necessàries en un cas concret per protegir els menors, i aquí també s'inclou, evidentment, els casos de violència masclista. Però malgrat aquesta regulació que es feia en una línia amb unes idees com més generals, malgrat aquesta regulació, dic, del 2010, no hi havia, i en el que no hi havia cap norma més específica, se segueixen produint aquests casos de violència vicària. No hi havia cap norma fins ara que prohibís expressament que s'establís un règim d'estades i comunicacions amb el progenitor violent. I què passava a la pràctica? Doncs a la pràctica el que passava és que els tribunals, els jutjats i els tribunals, de forma sistemàtica, normalment, de forma ordinària, normalment prioritzaven el manteniment de les relacions personals entre els progenitors i els fills i filles menors, intentaven que aquestes no es trenquessin, malgrat que hi hagués hagut un supòsit de violència de gènere, perquè partien del principi de que l'interès de la persona menor era mantenir les relacions personals amb el pare, fins i tot en aquests casos, basant-se en un determinat estereotip que presumeix doncs, que hi ha una bondat sempre en el vincle filial, i però que prescindeix totalment del cas concret i de l'anàlisi de si la persona, de si el progenitor, és capaç de complir les seves responsabilitats parentals o no. Doncs, fins al decret aquest, del 26-2021, la suspensió del règim d'estades en situacions de violència familiar o de violència masclista era únicament una possibilitat. L'autoritat judicial podia suspendre-les. El que fa aquesta reforma és revertir aquesta situació, revertir la situació i evitar que les situacions de violència vicària es produeixin com disminuint el risc o el perill cap a la persona dels fills, com prohibint les estades del pare i les comunicacions d'entrada i com a norma general. Com a norma general. És important dir que és com a norma general, perquè també hi ha sempre la possibilitat de que en cada cas concret l'autoritat judicial valori que és millor no suspendre les visites, no suspendre les comunicacions. Per tant, hi ha una reversió únicament de la idea de la regla general. La idea de partida, molt fàcil i molt ràpida, és molt clara. El maltractador no és un bon pare. No ho és. Bé. Les modificacions, en conclusió, que fa que es duen a terme amb aquest decret, el que es dirigeixen és a prohibir les estades, les relacions i les comunicacions entre els fills i filles i el pare en els casos de violència masclista, però també en els casos de violència familiar amb el pare o la mare que maltracta els fills i filles. I això de conformitat amb el que estableix l'article 31 del Conveni del Consell d'Europa sobre Prevenció i Lluita contra la Violència envers les dones, que diu clarament, i llegeixo perquè és, jo crec que és una norma molt clara, que diu: les parts prendran les mesures legislatives o altres necessàries perquè en el moment d'estipular els drets de custòdia i visita relatius als fills es tinguin en compte els incidents de violència inclosos en l'àmbit d'aplicació del present conveni. I diu: les parts, referint-se als estats membres sempre, clar, prendran les mesures legislatives o altres necessàries perquè l'exercici de cap dret de visita o custòdia posi en perill els drets i la seguretat de la víctima i dels infants. Crec que és prou clar en aquest sentit. Molt bé, els preceptes que queden afectats per aquest decret són a l'article 233.11, en el qual s'elimina l'apartat tercer, perquè feia menció que els fills, deia, hagin estat o puguin ser víctimes directes o indirectes. És evident que en aquesta situació els fills i filles són sempre víctimes i a més ho són directes. També en aquest mateix article 233.11
es detallen, s'inclouen més delictes, a banda de la violència domèstica i de gènere, en la línia del que s'havia fet uns mesos abans en l'article 236.8.2. En aquest article també s'hi afegeixen no només els que hagin actuat amb violència domèstica, o sigui, el supòsit de violència domèstica, sinó també el supòsit en els que hi hagués, no hi hagués, no només, perdó, una sentència, sinó també en els casos en què hi hagués indicis fonamentats de que s'haguessin comès actes de violència masclista o familiar. També en aquest article es fa referència expressa a les comunicacions, a més d'anar a les estades. Es prohibeixen les estades i també les comunicacions. D'aquesta manera es va més enllà de la protecció física de la persona menor d'edat, perquè es parteix de la idea que he dit abans, és que la comunicació tampoc beneficia. La comunicació amb un maltractador tampoc beneficia, sinó que perjudica els infants i els adolescents. I com deia abans, això s'amplia als casos no només de violència masclista, sinó també de violència familiar, i, en tot cas, es manté la possibilitat de que l'autoritat judicial exclogui aquesta regla general i pensi, i acordi visites, acordi estades, acordi comunicació amb la persona menor. Aquesta mateixa prohibició es trasllada, tota la mateixa idea es trasllada a l'article 236.5, que també es modifica en la mateixa línia. Aquest article està en el context de la potestat parental. I aquí també es preveu exactament la mateixa idea, la limitació de les visites i les comunicacions en els mateixos casos. I finalment es dona una nova redacció que ja he apuntat abans, a l'article 238.8.2d, el que ja havia modificat, el que ja s'havia modificat en el sentit de que no calia el consentiment del progenitor maltractador o violent perquè els fills i filles poguessin tenir o rebre una assistència psicològica, i en aquí s'amplia també el supòsit i es diu que encara que no s'hagi formulat una denúncia prèvia, aquest consentiment tampoc és necessari quan la mare rep assistència acreditada documentalment dels serveis d'atenció i recuperació integral per a les dones que pateixen violència masclista establert legalment. Mai serà contraproduent pel menor rebre un tractament psicològic que és adequat i que precisa. I, per tant, aquí el fet que ampliem els supòsits en els que és possible que un sol progenitor autoritzi, doncs mai podrà ser perjudicial pel menor i sempre serà beneficiós. Bé, ja en l'últim terme, en la tercera part del tercer bloc de qüestions que volia comentar, ja he dit que era ja no les modificacions legislatives que ja s'han dut a terme, les que ja s'han pogut aprovar i ja s'han introduït en el Codi Civil de Catalunya, sinó les que ara ja, això ja ho hem fet, hem d'anar més enllà. Com més podem utilitzar el Codi Civil de Catalunya, podem utilitzar el dret civil per erradicar la violència contra les dones. I concretament, ja ho avançava, en l'àmbit de la violència econòmica. Feta la modificació de violència vicària, al meu entendre, cal que ara, i pels mateixos mandats que hem vist a la primera part de l'exposició, fem front, amb les mesures legislatives que tenim a mà, a la violència econòmica. Recordem que la violència econòmica està definida en la nostra llei, a la llei catalana 8/2008, com una forma de violència masclista, l'hem definit abans. Recordem també que la violència, en termes generals, ja ni masclista ni res, sinó en termes generals, ha estat definida per la OMS en l'Informe Mundial sobre Violència i Salut l'any 2002 com a l'ús deliberat de la força física o el poder, ja sigui en grau d'amenaça o efectiu, contra un mateix, una altra persona, un grup o una comunitat que causi o tingui moltes probabilitats de causar lesions, mort, danys psicològics, trastorns del desenvolupament o privacions. D'acord? Per tant, un supòsit clar de violència econòmic. Bé, el nostre ordenament permet i tolera en massa ocasions la violència econòmica contra les dones i contra els fills i filles menors. Molt concretament, en supòsits en els que no hi ha convivència entre els progenitors, bé perquè ha succeït una crisi matrimonial o una crisi de parella,
bé perquè els progenitors mai han conviscut, o bé perquè el pare no està present en la criança dels fills i filles, o ho ha deixat d'estar. En tots aquests casos, la violència econòmica es concreta, normalment, en l'impagament dels aliments, que comporta privacions econòmiques intencionals, reiterades i no justificades de recursos econòmics pel sosteniment dels fills o filles, que també causen, clar, un patiment psicològic. Aquesta violència econòmica, que ha quedat definida com a pluriofensiva, perquè fa mal en molts àmbits, suposa una afectació a la salut, al desenvolupament dels fills i les filles, i a més s'estén durant molt de temps. Bé, des de la perspectiva penal, cal recordar que el Codi Penal tipifica d'una forma general ja els delictes d'abandonament familiar i d'impagament de pensions en els articles 226 i 227 del Codi Penal. I cert, tenim aquesta eina. Però, com dèiem, jo vull anar més enllà en el dret civil. És molt interessant destacar que la magistrada Lucía Avilés Palacios, del jutjat de lo penal de Mataró, ha dictat una sentència amb data 22 de juliol de 2021 en la que pretén fer ús del procediment d'iniciativa legislativa previst a l'article 4.2 del Codi Penal i reclama la tipificació de la violència econòmica com una forma de violència sobre la dona. Jo recomano de veritat visionar la magnífica ponència i molt suggerent titulada La violència econòmica com a forma de violència masclista, una proposta de regulació, que va pronunciar el passat 18 de novembre de 2021 en una jornada organitzada també pel Centre d'Estudis Jurídics de l'Observatori Català de Justícia i Violència Masclista. La recomano de veritat. Bé, també és destacable la recent sentència, i la vull portar aquí a col·lació, la sentència del Tribunal Suprem, també de la Sala de lo Penal, 239/2021 de 17 de març, que ha fet un important, al meu entendre, un important pas endavant en fallar que el delit d'impagament de pensió alimentària, el que dèiem que està tipificat en el Codi Penal, diu expressament, configura una forma de violència econòmica sobre els fills i filles i sobre l'altre progenitor. Molt breument, aquesta sentència planteja dues idees principals. La primera, l'impagament de pensions d'aliments als fills és una forma de violència econòmica sobre aquests i sobre l'altre progenitor, que es veu obligat a prestar-los tots, ha de prestar tots els aliments. I segona idea, ho és en qualsevol cas, diu la sentència, encara que l'obligació no l'exigeixi ni la llei ni una resolució judicial. Perquè diu, es tracta d'una obligació natural que han de resoldre els tribunals en base a l'exigència moral i natural del progenitor obligat a no deixar desproveïdes les necessitats dels seus fills i filles. La sentència aquesta també crec que és d'obligada lectura, és molt interessant i la recomano. Només llegiré una frase que diu la sentència. Diu, ha de ser el legislador el qui configuri aquesta obligació ex lege. I amb aquesta frase hi estic molt i molt d'acord. Ha de ser el legislador qui configuri aquesta obligació de pagar els aliments ex lege, qui eviti la violència econòmica. Insisteixo, penso que cal abordar la violència econòmica sobretot des de l'àmbit del dret civil, amb mesures de prevenció que evitin que es produeixi aquesta situació. La via penal és l'últim recurs i el càstig del delicte no evita la situació de violència. Per això, en aquest sentit, el que penso que s'ha de fer és començar per identificar les situacions en les que la violència econòmica es produeix de forma habitual i després mirar de corregir-les. Jo en aquest exercici, he fet aquest exercici i per mi hi ha tres situacions que clarament en el nostre ordenament ara, com deia, toleren la violència econòmica i que requereixen d'una reforma immediata. Però de moment són tres, però n'hi ha més. La primera, molt ràpides. La primera, són els incompliments molt reiterats, sovint reiterats, del pagament de pensions alimentàries que s'han acordat en sentències en procediments matrimonials o de ruptura de la parella. És molt elevat encara el nombre de casos en què la guarda de fills i filles de menors és materna o que hi correspon al pare el pagament dels aliments a la mare, o també els casos en què hi ha renta i guarda compartida, igualment s'acorden uns aliments que s'han de fer front en aquest sentit.
Bé, les pensions alimentàries en favor dels fills i filles i també, en el seu cas, la pensió compensatòria del cònjuge, poden haver estat establertes en una sentència per la pròpia autoritat judicial en el cas d'un procediment contenciós o poden haver estat acordades també en un conveni regulador. Però en qualsevol cas, en qualsevol dels dos procediments que es fixen uns aliments, poden ser incomplertes i, de fet, ho són. Hi ha molts casos d'incompliment. Bé, quan es produeix aquest impagament dels aliments, d'acord amb la legislació vigent, el que caldrà és que s'iniciï un procediment executiu per aconseguir el cobrament. Aleshores, s'ha de presentar una demanda, iniciar un procediment executiu, aquesta demanda serà contestada, hi haurà una contestació de la demanda, amb una oposició, segurament, del procediment executiu, pot haver-hi una sentència que pot ser apel·lada, eh? I tot això el que fa és que aquesta manera d'actuar, aquesta forma de preveure-ho pel nostre ordenament, el que obliga és a interposar un nou procediment judicial per obtenir quelcom que pertany a la dona i als fills i filles. Sovint l'incomplidor el que fa és instrumentalitzar aquest procediment en el seu benefici, estenent-lo en el temps i agreujant d'aquesta manera la situació de violència. En tot cas, el cobrament, si té lloc de forma extemporània, provocant privacions i molt patiment moral i psicològic a la dona i als fills i filles. I encara és més greu la situació si resulta l'impagament de la hipoteca o de les càrregues que afecten a l'habitatge habitual, quan a l'ús de l'habitatge habitual s'ha otorgat a la dona i als fills i filles. Perquè actualment l'article 233.23 del Codi Civil de Catalunya disposa que les obligacions contretes per raó de l'adquisició o millora de l'habitatge, llegim, per simplificar, el pagament de la hipoteca, s'han de satisfer d'acord amb el que disposa el títol de Constitució. Això vol dir que si l'habitatge pertany al marit i a la muller i la hipoteca està a nom del marit i la muller, s'ha de fer front al 50% pel marit i la muller. O, si fos l'habitatge únicament del marit, seria ell el que li correspondria pagar el 100% de la hipoteca. Si no paga la hipoteca, què passa? Doncs que l'ha de pagar la dona, si té l'ús de l'habitatge familiar, ha d'avançar aquest pagament, ha d'anar-lo avançant i després fer un procediment declaratiu, iniciar un procediment declaratiu de reclamació de quantitat per poder obtenir el pagament d'aquestes mensualitats avançades. I després del declaratiu necessitarem l'executiu. Es pot veure que tot això no està... O sigui, el que està fent d'alguna manera és, no sé si potenciar, però com a mínim està clar que no lluita contra la violència econòmica, la fomenta en tot cas. És cert que a l'article 236.3 actual del Codi Civil de Catalunya diu que l'autoritat judicial pot acordar les mesures que estimi necessàries per evitar qualsevol perjudici, diu, personal o patrimonial als fills i filles en potestat. I també és cert que, d'acord amb el 237.10, l'autoritat judicial pot adoptar, diu, les mesures necessàries per assegurar el compliment de l'obligació de prestar aliments si la persona obligada ha deixat de fer efectiu puntualment més d'un pagament. Però a la pràctica no és habitual. No és habitual que s'imposin d'ofici garanties al pagament de les pensions d'aliments ni tampoc que les demani el Ministeri Fiscal. Per aquest motiu, caldria revertir la situació amb una previsió legal de la necessitat que s'acordin garanties de caràcter personal o real, les que siguin, per al pagament de les pensions d'aliments d'una forma general, és a dir, com una regla general imposada per la llei, ja en el primer procediment declaratiu que les acorda, per evitar així haver d'anar a algun procediment executiu i tot el que més. I també en el cas de les corresponents, i també interposar també garanties si s'ha acordat el pagament, si hi ha càrregues sobre l'habitatge habitual i s'ha de fer front a aquesta hipoteca de la que parlàvem abans. Doncs garantim ja, interposem ja garanties en el primer procediment que evitin la necessitat d'anar a un següent procediment executiu. Aquesta era la primera de les situacions que jo identifico com una situació de violència econòmica. La segona és els casos en què hi ha una fixació de pensions alimentàries però per una quantia o un import molt inferior al que correspon.
I és que la violència econòmica també deriva sovint de l'establiment de pensions d'aliments en quanties que no responen a les necessitats dels fills i filles en els procediments matrimonials. A la pràctica, què passa? Doncs l'autoritat judicial rarament entra a valorar la suficiència de les pensions fixades a favor dels fills o filles pels progenitors quan hi ha conveni regulador. Si hi ha un conveni regulador, el que han pactat els progenitors habitualment s'aprova i difícilment, dic, l'autoritat judicial entra a veure si aquestes pensions cobriran les necessitats dels fills i filles. I això el que fa és propiciar que aquestes, moltes vegades aquestes quantitats siguin inferiors a les adequades i no cobreixin aquestes necessitats. Però és que fins i tot en els procediments contenciosos, quan no hi ha acord sobre les pensions dels menors, l'autoritat judicial sovint acorda una determinada quantia pels aliments dels fills i les filles, prenent en consideració només solament les dades que s'aporten, que contenen la demanda i la contestació de la demanda, i que sovint, molt sovint, són absolutament insuficients per fer-se una idea, per tenir un coneixement real, de quin és el poder econòmic de les parts i quines són les necessitats dels fills i de les filles. I això, malgrat que l'article 236.3 proporciona el marc necessari perquè l'autoritat judicial pugui adoptar totes les mesures, ja hem vist, que siguin necessàries per evitar qualsevol perjudici. I en aquest punt, jo m'atreviria a dir que aquesta manca de control que es fa en molts casos per part de l'autoritat judicial i que no garanteix la fixació d'uns aliments a favor de fills i filles que sigui suficient per cobrir les seves necessitats, suposa una forma de violència masclista institucional. Perquè no s'entra a abordar la possibilitat de l'existència d'una violència econòmica, sinó que es parteix d'una ignorància deliberada i a manca de voluntat d'abordar aquest problema. I d'aquesta manera, sense voler, però es legitima la violència econòmica. I és per això que cal emprendre reformes legislatives, també, a la meva manera de veure, en aquest punt, per canviar aquesta dinàmica. I això passaria per fer modificacions, novament, en l'àmbit de la legislació civil i també processal civil, de forma que es garanteixi que, per acordar els aliments, l'autoritat judicial té sempre un coneixement exhaustiu de les possibilitats econòmiques de qui els paga i de les concretes necessitats dels fills i de les filles, i de la dona en el seu cas. I la darrera situació que jo he intentat, que intento presentar aquí com una situació de violència econòmica, és el cas també greu, molt greu, de la reclamació dels aliments per part dels fills, filles, al pare, que no fa front de l'obligació d'aliments. També l'obligació aquesta de la reclamació la pot vehicular la mare com a representant legal, lògicament. M'estic referint als casos de les famílies monoparentals, a la pràctica, per entendre's així molt ràpid. Cas aquell en què és la mare la que manté els fills, la que els cria, la que els tira endavant, i el pare, doncs, o no s'ha identificat mai, no s'ha determinat mai la paternitat, o no se n'ha ocupat mai. Bé, l'article 237.5, que regula l'acció d'aliments, l'acció de reclamació d'aliments, diu que en el cas dels aliments, els fills menors, fills i filles menors d'edat, es poden demanar solament els anteriors a la reclamació judicial o extrajudicial fins a un màxim d'un any abans, amb una retroacció només d'un any. Diu si la reclamació no es fa per una causa imputable a la persona obligada a prestar-los. En definitiva, que quan reclamem els aliments als pares, ho fa el fill, la filla, o ho fa la mare en representació del fill o la filla, només pot reclamar els aliments a partir del moment de la reclamació i d'un any enrere, d'un any abans. Aquesta norma és d'aplicació tant en el cas de la determinació extemporània de la paternitat, és a dir, que el pare fins aleshores ha estat desconegut, arriba un moment en què es reclama la paternitat i quan determinem la paternitat, aleshores reclamem els aliments. Posem que la criatura ja té 12 anys, molt bé, doncs només podrem reclamar els aliments a partir dels 11 anys, el pare. Però aquesta norma també és d'aplicació quan el pare es coneixia i era determinat. És a dir, quan el pare senzillament, després d'haver reconegut la criatura o quedat determinat, s'ha anat, no se sap on és, no fa càrrec de les seves obligacions i un dia se li reclamen els aliments
Aquest senyor ha deixat de complir. Sabíem que havia de complir. Segurament l'altre també ho sabia, eh? El que sabia que era pare. Però aquest, a més, és que estava determinat com a tal i estava deixant de complir les seves obligacions, sapiguem-ho, de manera absolutament conscient. Doncs en aquest també només se li podrà reclamar els aliments d'un any abans de plantejar la reclamació, la demanda. Això suposa segurament una tolerància de l'ordenament a l'incompliment de les obligacions derivades de l'afiliació en benefici del pare i en perjudici del fill o de la filla i de la mare, que ha d'afrontar ella sola tot el manteniment. Recordem la sentència del Tribunal Superior, del Tribunal Suprem, que acabem de llegir i que diu que això és inacceptable i és un supòsit de violència econòmica. La mare no només haurà de pagar els aliments, sinó que, a més, es veurà obligada a interposar l'acció d'aliments. Ella haurà d'interposar l'acció d'aliments. I tal vegada també la reclamació de paternitat, quan el pare no ha reconegut el fill o la filla. Tot això contra un pare incomplidor que el que fa és incomplir la protecció, amb una protecció constitucionalment deguda al seu fill o filla, i no només constitucionalment deguda, sinó també completament institucionalitzada per totes les convencions i instruments internacionals que no acabaríem mai d'enumerar. Fins i tot es pot donar el cas en què una sentència que determini la paternitat de forma extemporània, ja la nena ja té una certa edat, no imposi l'obligació d'aliments si no es demana. Perquè no hi ha cap norma que ho prevegui expressament. Bé, tots aquests casos són casos, a la meva manera de veure, en els que el pare no afronta el manteniment dels fills i filles, que constitueixen supòsits també de violència econòmica. I com a propostes legislatives també en evitar-los, es podrien plantejar, entre d'altres, per exemple, que cal disposar legalment la retroactivitat dels aliments deguts als fills i a les filles fins al moment del naixement o fins i tot de l'embaràs, per tal de fer efectiva la corresponsabilitat dels progenitors com a mínim a nivell econòmic i acabar amb una altra situació clara de violència econòmica. També que cal preveure legalment en les accions de determinació de filiació la preceptiva fixació dels aliments. Si determinem la paternitat, fixem els aliments necessàriament i amb caràcter retroactiu també, com hem dit, en el moment del naixement, i preveient sempre garanties pel pagament d'aquests aliments, com dèiem abans. I en darrer terme s'ha de pensar en la necessitat de regular l'obligació del pare, això ja és anar una mica més enllà, d'actuar conforme als seus propis actes i amb la diligència deguda per prendre coneixement de la seva paternitat i instaurar l'obligació de dur a terme el reconeixement de la paternitat, equiparant així la seva situació amb la de la mare, que no pot renunciar mai a la maternitat. Així ho diu l'article 44.5 de la Llei del Registre Civil, que la maternitat sempre queda determinada des del naixement. Hi ha suficients mitjans tècnics per fer-ho possible. Molt probablement hi ha moltes altres situacions de violència econòmica que estan normalitzades, com aquestes que hem vist en el nostre ordenament, que cal primer identificar i després corregir, introduint reformes en el Codi Civil de Catalunya a fi efecte d'implementar fórmules efectives d'abast general per a la garantia del pagament, sobretot puntual, dels aliments als fills i a les filles i que desincentivin l'impagament, perquè ara mateix s'està d'alguna manera incentivant l'impagament. I al final, tot això per protegir en la major mesura possible els drets fonamentals dels nens, de les nenes, dels adolescents i de les dones i per erradicar d'aquesta manera la violència econòmica exercida en contra seva. Bé, fins aquí suposo que després hi haurà un moment pel debat i prefereixo que ens quedi una miqueta de temps. Ho deixo aquí, si us sembla bé, i després ho reprenem, si ho voleu. Gràcies. Molt bé. Bona tarda. En primer lloc, agrair al Centre d'Estudis Jurídics, a la Direcció General, el poder participar en aquest seminari per explicar
d'alguna manera, que és el que fa la secció de persona i família, la comissió de codificació. Jo intentaré ser una mica més o sigui, senyera més al temps, per donar possibilitat de que hi hagi un diàleg, si es vol. I la meva intenció en lo que parlaré és la de contextualitzar dins del Codi Civil de Catalunya la violència. O dit d'una altra manera, mostrar com el Codi Civil de Catalunya regula la situació de violència, sigui també la situació de violència, els articles que ara s'han modificat, com altres preceptes en els que està inclosa la violència, sigui la violència masclista o sigui la violència domèstica, familiar o la violència, diríem, en general. Perquè segurament pot donar... Semblava que era important el fer aquest exercici i el mostrar-lo, perquè, com s'ha dit, o sigui, últimament és una matèria que està a flor de pell, que està en l'àmbit social i que sembla que la norma, i en concret la norma civil, no s'ocupava d'ella o no tenia un reflexe. I esto es lo contrario, porque precisament la norma civil i la norma civil catalana, com ha dit també molt bé la doctora Judit Soler, hi ha normes recents, altres no tan recents, però inclús hi ha normes molt més antigues que ja recullen, ja fan aquest recull de la violència. I per això semblava que això podia ser un exercici que ens pot arribar a la reflexió de si la regulació que avui es conté al Codi Civil de Catalunya és l'adequada o cal fer un esforç més en el sentit, bàsicament en el sentit d'interpretació i aplicació de la norma. A lo millor la norma que està ahí és una norma que amb una bona interpretació i aplicació no cal ni modificar-la. Només ens tenim que adonar que tenim aquesta norma i que aquesta norma s'ha de fer servir. Perquè moltes vegades el que succeeix és que no es fa una interpretació adequada o no es fa una interpretació conforme a la situació i a la realitat social del moment. No? Insistiré més en el que ja ha comentat la doctora Soler, però simplement sí que volia fer esment a la nostra llei, la llei 5 de 2008, del dret de les dones a erradicar la violència masclista, que precisament en l'exposició de motius fa una referència expressa i una crida al govern perquè a través de l'òrgan competent, que en aquell moment era l'Observatori de Dret Civil, reguli i incorpori el tema de la violència dins del Codi. En aquell moment deia del Codi de Família i encara l'exposició de motius diu, i posava l'exemple de que en matèria de successions el tema de la violència domèstica estava ja considerat. No? Per una altra banda, també d'aquesta mateixa llei, cal retenir dues idees bàsiques. Aquesta llei insta el govern per a les institucions o els òrgans que pertoquin per a fer, bàsicament, entre les funcions, dos que són molt importants per al que refereix a la normativa civil. Una és la funció de prevenció i una altra és la funció d'intervenció. Aquestes dues funcions, intervenció i prevenció en l'àmbit de la violència, evidentment, no? Aquestes dues funcions, intervenció i prevenció, són particularment idònies per lo que es refereix precisament a l'àmbit civil. Perquè si la norma civil preveu, a través de les seves disposicions, aquesta situació de violència i l'article corresponent està ahí, doncs ja és una manera de... o un crit d'atenció per evitar
dins de lo que sigui possible, d'evitar que la violència després es porti a la pràctica. Però és que també hi ha un altre, àmbit, o sigui, he dit prevenció, que és el d'intervenció, o sigui, intervindre, és a dir, quan se produeix una situació de violència domèstica, quina és la reacció? La reacció, evidentment, la primera en la que pensa la gent és una reacció penal, castigar. Però la reacció més efectiva que la penal, que també pot ser, és la civil. I la civil com s'instrumentalitza? Doncs s'instrumentalitza a través de uns medis que a lo millor poden ser més efectius i que alguns d'ells inclús diuen poden ser medis que afecten per una banda poden ser medis, diríem, econòmics, no? De privació de drets econòmics, però per una altra banda, ja que aquests són els que d'alguna manera fan més mal a la persona que exerceix la violència, que és la de, com ara s'ha fet en l'última reforma, doncs, eliminació de les visites, del dret de comunicació, de visites, de relacions, e inclús de la identitat. Després tornaré amb el tema que precisament de la identitat, que jo crec que és poc conegut. Bé, també com una funció d'intervenció està tot aquest àmbit de l'atenció de la persona que pateix aquesta violència, els fills, les filles i la mare, i la reparació del dany. Per lo que és particularment idònia també la normativa civil en matèria de responsabilitat civil, que en matèria de responsabilitat civil això no, diríem, està dins de la competència de la secció dret de i obligacions, hauria de tenir una regulació específica. Passam a l'altra, com està en aquest moment considerada la violència o on està considerada la violència dins de la legislació civil. He fet un recull que després, si volen, se'l puc passar, perquè simplement es tracta de fer un repàs i un recorregut de lo que és l'articulat del Codi Civil de Catalunya sobre els articles en els quals es recull de manera directa, a vegades directa i explícita, i a vegades de manera implícita, es pot considerar que està incluïda la violència. I he fet aquest recull per el que abans deia, perquè tot i que a lo millor algun d'aquests articles no refereix directament a la violència, sí que jo crec que permet la interpretació d'acord amb els principis que regulen el nostre ordenament i les lleis que tenim de la violència, tant les estatals com la pròpia i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, sí que permet que mentre que no es modifiqui, si es considera convenient la norma, es pugui fer, al moment d'aplicar-la, es pugui fer aquesta interpretació en favor de les víctimes de la violència, evitant precisament la violència institucional, perquè la violència institucional, tal com ha quedat explicitada i explicada abans, no? I que recull la nostra normativa. He distingit, bàsicament, són dos, tres, quatre, cinc àmbits. Semblen molts, però no es preocupin, que ja he dit que intentaré ser molt, molt esquemàtica per oferir aquesta panoràmica general. Un primer grup està, lo podem situar en la situació de minoria d'edat, la minoria d'edat referida a les persones, on es considera o no es considera i nosaltres hauríem de modificar la norma.
Un moment és quan es regula la situació de la emancipació dels fills. I la situació d'emancipació per resolució judicial, a l'article 210-10, efectivament hi ha una causa, o sigui, és un tipus d'emancipació que a la que pot acudir el fill o la filla en el cas de que hi hagi causes que fan impossible la convivència amb els progenitors o amb el tutor o que dificulten greument l'exercici de la potestat parental o de la tutela. Bé, aquí dins d'aquí, efectivament, doncs és una via a la que es pot aconsellar a un, clar, a una persona que tingui ja 16 anys com a mínim, perquè és l'edat de l'emancipació, perquè en el cas de que pateixi aquesta violència vicària, pugui acudir al jutge per a demanar l'emancipació d'aquesta potestat. El que crida l'atenció és que avui en dia el que ja no casa bé en aquesta causa és el que diu el segon apartat d'aquest article, que diu la concessió judicial de l'emancipació requereix l'audiència prèvia de les persones que exerceixen la potestat parental o tutela. Per què? Perquè potser aquestes persones que exerceixen la potestat parental o la tutela, alguna d'elles és precisament la que està fent, està exercint la violència. Per tant, en aquest tema, per una banda sí, sembla que està recollint un supòsit, però per una altra banda, això avui en dia, tal com es donen les situacions, doncs és una mica és contradictori i això doncs s'hauria de modificar o de repensar. Si realment, doncs, avui en dia també, però ja és una altra qüestió, convé mantenir aquesta institució de l'emancipació, no? Després, també, en referència a la persona menor, en les institucions tutelars, l'article 221.5 preveu que, bueno, disposa que en qualsevol moment, si hi ha també algun, si es detecta alguna anomalia o en el funcionament de la tutela, es pot demanar a l'autoritat judicial que adopti les mesures que estimi convenients per controlar el bon funcionament, no? E inclús, i naturalment aquí, això doncs, no es diu expressament, però sí que en una interpretació, com abans deia, es tracta simplement d'interpretada, aquí es pot considerar incluïda la situació de violència. En el cas que sigui una violència, doncs es pot anar a l'autoritat judicial perquè estableixi un control. Estan les institucions tutelars, que recordem, per una altra banda, que la configuració que fa el Codi Civil de Catalunya de la tutela és una tutela familiar, o sigui que normalment diríem es tractarà, no, a lo millor no és una violència vicària, però a lo millor pot ser una violència familiar perquè qui sigui tutor o tutora pues serà un, a lo millor serà un familiar del menor o de la menor, no? També inclús en aquest article doncs dona entrada a la possibilitat de que l'autoritat judicial pugui demanar la intervenció d'especialistes, o sigui, de persones que puguin emitir els informes que siguin necessaris respecte a aquesta situació. Aquest article es pot interpretar o s'ha d'interpretar també en aquest sentit. I dins d'aquest bloc, l'altre àmbit en el que evidentment està inclosa la violència d'una forma més explícita, però diríem és una situació inclús més greu, que és en tots els preceptes i tota la regulació que fa referència a les menors en situació de desemparament, que per una banda pues, estan regulades les regles generals en el Codi Civil i per altra part en la llei dels drets i oportunitats de la infància i de l'adolescència, que també, naturalment, o sigui, totes les situacions, o gran part de les situacions del desemparament, precisament, són o estan relacionades amb la violència domèstica. O sigui,
El segon bloc que deia és les relacions de parella. És el que és més conegut. Les relacions de parella, ja siguin unes relacions conjugals, perquè hi ha un matrimoni, ja sigui una situació, diríem, simplement diríem, de que dues persones que són els progenitors dels fills, no? En les relacions conjugals i de parelles, també tenim una norma que pot passar desapercebuda, però que és important, perquè és una norma a través de la qual inicialment s'intentava i s'ha aconseguit. És una norma relativament antiga, perquè ja diríem el seu principi ve de les primeres reformes dels anys 80, que és el tema de la disposició de l'habitatge familiar. L'article 231-9. Recordava aquest article, que se considera, diríem, del règim general de relacions econòmiques en el matrimoni, estableix una limitació del poder de disposició del cònjuge o titular, que del cònjuge, perdó, o parella, que no sigui, que sigui titular, o sigui, que tingui la propietat de l'habitatge familiar, que en cap cas pot disposar o fer qualsevol gravamen o en general disposició sobre l'habitatge familiar o sobre els mobles de l'ús ordinari que composen l'aixovar familiar, no? Aquesta també és una norma o sigui, en la que evidentment, o sigui, aparentment, bueno, lo que aquí sí, lo que se trata d'evitar precisament és una violència econòmica, que és que la mare i els fills, que és el supòsit més ordinari, pues, es queden sense l'habitatge familiar. O sigui, la necessitat de comptar sempre amb el consentiment de l'altra persona. En aquestes relacions de parella, una altra norma és el 231-31-2, en relació amb l'any de viuditat. Aquesta és una norma molt més antiga perquè ve ja de la compilació del 60 i de la compilació del 60 ve d'uns precedents històrics molt, molt clars. S'estableix la pèrdua del dret a l'any de plor, o l'any, perdó, l'any de plor, que és l'antic l'any de viuditat, en el cas de que el cònjuge supervivent abandona o negligeix greument els fills comuns en potestat parental. Aquí també, o sigui, és el que abans deia, en ocasions, és la pèrdua d'un dret econòmic, en aquest l'any de viuditat, o sigui, que és el dret a ser alimentat durant l'any següent, durant aquest any, i a evitar l'habitatge familiar, bueno, viure en l'habitatge familiar. Aquesta, ja dic, és una norma molt antiga, antiquíssima, perquè ja ve, diríem, de l'edat mitjana de la regulació de lo que era originàriament en l'any de plor. Una altra és l'article ja en les relacions entre de parella en les relacions matrimonials, el 233-1, que es dedica a les mesures provisionals en cas de separació, nulitat i divorci. Aquí, originàriament, quan es va redactar en l'any 2010, quan es va redactar el llibre segon, que recollia el Codi de Família, es va introduir, com ja ha comentat abans la doctora Soler, una referència explícita a la violència. Però bueno, va semblar que en aquell moment bastava amb una referència genèrica, que continua estant. Diu, en cas de violència familiar o masclista, l'autoritat judicial competent ha d'adoptar, a més de les mesures que estableix l'apartat 1, diu, les que estableix la legislació específica. Això també s'ha de recordar, perquè, o sigui, és, diu, l'autoritat ha d'adoptar, o sigui, que és imperatiu, està obligat a anar a la legislació específica per
per després resoldre, o sigui, i adoptar les mesures que consideri convenients. I és una referència genèrica, general. En aquell moment, bueno, es va pensar que bastava amb això, que n'hi havia prou. Poder, diríem, a lo millor, per a les persones que són professionals del dret, podem dir, bueno, sí, perquè tothom, no, sí, qualsevol professional diu, bueno, mira, vaig a la llei que correspongui en cada cas concret. Però a lo millor, doncs, és necessari, i això és el que s'ha demostrat, dissortadament, és necessari de que la llei sigui més explícita. De totes maneres, no podem oblidar l'existència d'aquesta norma, que és important i que continua estant ahí. No? També tenim una altra norma que la recull expressament. I això també va ser objecte de modificació. Ha estat objecte de modificació, bueno, no fa tant de temps, que és l'article 233.6.2. En el que es parla, o sigui, que els cònjuges en qualsevol moment, quan s'està tramitant la situació de separació o divorci, poden resoldre les seves discrepàncies a través acudint a la mediació. Però es clou expressament, d'acord amb la normativa general, en els casos de violència familiar o masclista. Masclista, o sigui, l'ideal seria és que els cònjuges es posin d'acord per adoptar el conveni regulador i les mesures que considerem més convenients, però no procedeix expressament en el cas de la violència familiar o masclista. No faré referència perquè bueno, són los dos articles que ja ha comentat la doctora Soler, el 233.11.3, ni tampoc el 236.5, que era el de la putesa parental, però sí que hi ha un important, que és el 200, en aquest mateix àmbit de les mesures, que és el 233.13, en els apartats 1 i 2, en relació a la supervisió de les relacions personals en situacions de risc. No oblidar que en aquest precepte també se senyala que l'autoritat judicial pot adoptar totes les mesures perquè les relacions entre el progenitor que no exerceix la guarda, es tracta d'aquelles supòsits en què la guarda és exclusiva d'un dels progenitors i l'altre només té dret de visites. No? Pues, en aquest cas, pot adoptar les mesures que siguin convenients perquè aquestes relacions es produeixen en condicions que garanteixin la seguretat i estabilitat emocional de les persones. I diu, i si hi ha una situació de risc social o perill, es pot confiar la supervisió de la relació a la xarxa de serveis socials o al punt de trobada familiar. Que aquesta norma també troba el seu reflex. Es pot connectar també a les regles que estableix la LODIA, la Llei de Drets de la Infància i d'Oportunitats de la Infància i de l'Adolescència. Bé, ja veiem que en aquest àmbit també hi ha una normativa que tenim allí en el Codi Civil i a la que es pot fer servir i a la que es pot interpretar de conformitat amb el que són les normes que tenim sobre la violència. El tercer àmbit és el de la filiació i potestat parental. Naturalment, no, diríem, en aquest àmbit hi ha una norma en matèria de determinació de la maternitat o paternitat. En realitat, de determinació de la paternitat, perquè la maternitat queda fixada indefectiblement des del moment del naixement i del part, quan la dona ha parit en un centre sanitari o amb l'assistència d'un personal facultatiu. Perquè l'article 44 de l'actual llei de registre civil obliga que consti sempre la maternitat.
Per tant, es refereix bàsicament pues, a los supòsits de la paternitat. Doncs, recordar que en el cas de que la, la paternitat s'hagi establert per, com a conseqüència de que el progenitor hagi estat condemnat per sentència ferma en un procediment penal per causa de la causa de les relacions que ha tingut amb la dona, la, queda determinada la, la paternitat, però només a efectes de determinació, perquè queda buida de contingut. Buida de contingut per al pare, però no per al fill o la filla que podrà reclamar els aliments. I l'eficàcia serà simplement una eficàcia purament declarativa. També és una norma que aquí clarament està vinculada al procediment penal, o sigui, està vinculada al delicte de violació a conseqüència de l'embaràs de la dona, no? Però que també és un supòsit de violència envers, envers la dona. Dins, per seguir l'ordre, el que ha comentat la doctora Soler, que es refereix a l'exercici de la potestat parental, que el dret de visita és aquest que s'ha modificat o que hem modificat fa poc. És molt interessant també una previsió que conté el nostre codi en l'article 236.14.3, que és en el que es recull les facultats que té el cònjuge o convivent en parella estable del progenitor. O sigui, el progenitor que té un convivent o un cònjuge que no és el pare o la mare del, del seu fill. Doncs bé, aquí es faculta el, aquest convivent o cònjuge, és a dir, que en cas de risc imminent per al menor que pot adoptar les mesures necessàries per al benestar del fill, de la qual cosa pot ha d'informar sense demora al cònjuge o convivent. O sigui, quan aquest detecti que l'altre, o sigui, el que és el pare o la mare, exerceix alguna influència o, bueno, no, més que influència, perquè estem parlant de violència, doncs le legitima per a que adopti les mesures pertinents en pro, o sigui, per protegir precisament aquest fill o filla, no? És el 236.14.3. I, finalment, bueno, dins d'aquest bloc, el tema de l'obligació d'aliments, que, bueno, les obligacions d'aliments entre parents s'extingeix quan hi ha una causa de desheretació, que ara és el bloc en el que, del que parlaré. Que alguna causa d'aquestes, com vostès molt bé saben, doncs és precisament el tema de la qüestió relativa a la violència. El quart bloc és precisament, com deia, el dret de successions. Pot ser que el dret de successions és el que més, de forma més temprana, hagi sigut sensible a la violència. En el sentit de que des de molt antic ja doncs, totes aquestes situacions de violència, doncs, la conseqüència més clara que tenia era precisament privar de drets successoris a la persona, o sigui, familiar, que ha exercit la violència sobre el causant o la causant. No? I és més, com abans he comentat, l'exposició de motius de la nostra llei de violència precisament posa l'exemple del dret de successions i crida al legislador en el sentit de dir, prenent aquest exemple, doncs s'ha de regular la violència i els efectes de la violència dins d'intentar encabir-la dins del Codi Civil de Catalunya. Ja hem vist que fins ara doncs, bueno, són bastants les normes
són insuficients, però són bastant les normes que regulen precisament la situació de violència. I on està en el Codi de Successions? Pues bàsicament, en el llibre de successions. Bàsicament, jo crec sobre que això no cal insistir massa perquè crec que és prou conegut, però bueno, estan en dos institucions. Una és el tema de la indignitat successòria, o sigui, la incapacitat relativa que impedeix que es pugui succeir, en l'article 412.3, i bàsicament en aquest, doncs, bueno, ja s'enumera quan són la indignitat, diu, qui és indigne? Doncs, bueno, aquell que ha estat condemnat per sentència dictada en judici penal per matar o haver intentat matar dolosament el causal, el seu cònjuge, la persona que convivia i tal, tal. Però no solament això, no solament que hagi matat o intentat matar, sinó el que està concentrat, que ha estat també condemnat tal, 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 dolosament por delictes de lesions greus contra la llibertat, tortures, contra la integritat moral, contra la llibertat i indemnitat sexual, o sigui, també supòsits clars de violència. I que també es van actualitzar quan es va incorporar el Codi de Successions al llibre quart del Codi Civil. Per altra part, estan les causes de desheretament en relació a la legítima, no? En causa de desheretament, totes les d'indignitat, més a més, el maltractament greu al contestador, cònjuge, convivent, parella estable, ascendents o descendents. O sigui que són sancions econòmiques, perquè al final de comptes, o sigui, això el que origina és l'exclusió, la erradicació d'aquesta persona de l'àmbit successori. Aquí, és com deia abans, hi ha sancions que afecten l'àmbit personal, o sigui, que potser que són les que no pots relacionar-te amb el fill, no pots tenir dret de visita, i altres que afecten a l'àmbit econòmic, no? Bàsicament la privació de dret, no? I després hi ha una altra que ja és l'últim, que jo he titulat com a dret al nom o identitat. Aquest no està no està explícitament a la legislació catalana, sinó que aquest està recollit en la Llei de Registro Civil i el Reglament de Registro Civil, que són lleis generals i que aplicables. I que és important. Per una banda, és l'article 54 de l'actual Llei de Registro Civil. Recordem que l'actual llei de Registro Civil que està vigent és la 20/2011. L'última modificació que ja va entrar en vigor. I, en concret, en aquesta es regula en l'article 54 el canvi d'apellidos o identitat mediante expediente. I després d'establir aquest article que es pot canviar en plan i establir una sèrie de requisits, afegeixen a l'apartat 5è que quan es tracte de víctimes de violència de gènere o sobre els descendents que estén o hagin estat integrats en el nucli familiar de convivència, o sigui, fills, filles, nets, netes, i podrà autoritzar-se el canvi de cognoms sense necessitat de complir els requisits que estableix la llei de conformitat amb el que es determini reglamentàriament. Després em referiré a això. Diu, en aquests casos, inclús es podrà autoritzar per raons d'urgència o de seguretat el canvi total d'identitat, sense necessitat de complir amb els requisits previstos en la mateixa norma. Canvi total d'identitat, què vol dir aquí la norma? Quan diu canvi total d'identitat, hem de recordar que la pròpia norma, que aquesta llei de registre civil, entén que la identitat de la persona es determina per el nom i els cognoms. I els cognoms són dels que oficialment consten com a pare i mare, en l'ordre que després, bueno, això no... Però
O sigui, que inclús en el cas de violència de gènere, doncs, no solament es pot canviar el nom, sinó inclús la identitat, en el sentit que inclús es pot arribar a prescindir per complet del cognom, si és convenient, per raons d'urgència o seguretat, diu, del cognom del progenitor violent. Fa una remissió a la norma reglamentària. I lo que em crida, a mi el que em crida més l'atenció és que aquesta norma em sembla que és una norma molt, molt adient. La norma reglamentària, i és la llei de registre civil, recentment modificada, perquè en canvi el reglament del registre civil es va modificar l'any 2007. Precisament es va modificar l'any 2007 i bueno, la norma ara vigent és del 2011. Aquesta sí es va adaptar, la del reglament del registre civil, és l'article 208 i diu que en cas de que el sol·licitant de l'autorització de canvi de nom sigui objecte de violència de gènere, podrà accedir al canvi per ordre del Ministeri de Justícia. O sigui, que s'ha de demanar al Ministeri de Justícia. Diu, però s'haurà d'acreditar que qui alegue, bueno, qui ser objecte de violència de gènere ha d'obtenir alguna mesura cautelar de protecció judicial en aquest àmbit. O sigui, una mesura en l'àmbit de la judicial, la mesura de... I amb això es podrà obtenir aquest canvi. És més, a més, diu que l'ordre ministerial a què fa referència no es publicarà al Boletí Oficial de l'Estat ni en qualsevol altre medi. O sigui, es garanteix la reserva, en aquest cas, de la publicitat judicial. I diu, bueno, el que es disposa en aquest article sense perjudici de les accions judicials que corresponguin doncs, als àmbits que siguin pertinents. No? A mi, aquesta norma, el que més em crida l'atenció del tema aquest, del dret al nom i a la identitat, és que la descoordinació temporal que hi ha entre la norma de registral, que és del 2011, i el reglament del registre civil, que es va modificar el 2007. De moment, no sembla que hi hagi contradicció, però no sé si està prevista una altra, o sigui, una modificació del reglament del registre civil en el sentit de que formalment, per accedir a aquest canvi de noms i cognoms o de la identitat es faci d'una forma diferent a la que ara està dient, no? Bé, això doncs és molt, molt resumidament el panorama que tenim legislatiu. Que jo penso que, com abans deia, segurament no és suficient. Segurament la norma, doncs, en ocasions, el que ha de fer és ser la primera en publicar la situació que es dona a la societat i, en oferir, i la, és la que ha d'oferir els mitjans perquè prevenir, com abans deia, la violència, la mesura de lo possible, perquè una persona sap que si és violenta doncs, tindrà aquesta reacció i en el cas de que no ho pugui evitar, intervenir privant d'aquells dels drets. No? Com ho dic, això doncs, aquesta normativa doncs, és segurament insuficient i s'ha de desenvolupar més, o sigui, en molts àmbits. Però també jo penso que en aquests moments ens dona prou eines per a, sense forçar la interpretació,
fer una adequada aplicació de la normativa. I, bueno, res més, simplement era dins de lo que és la reforma, ara per raons molt conegudes i d'urgència i per situacions que s'han donat, doncs era necessari que la norma explícita, si no pot aclarir, però això no vol dir que no s'hagués pogut fer sense aquesta norma, sinó que, doncs, però bueno, com abans deia, probablement la norma a vegades pues, no ha de ser tan abstracta, tan general, sinó que ha de ser més, a vegades més concreta i ha de complir una funció, diríem, docent, diríem, o educativa, no? I bé, doncs, amb això doncs, acabaria la meva intervenció. Gràcies. Bé, doncs, moltíssimes gràcies a les dues ponents. Anem una mica malament de temps, però si algun dels assistents vol fer alguna pregunta o alguna aportació, doncs ara és el moment. Si podeu aixecar la mà, obriu el micro, sisplau. No, si no, aquí hi ha algunes preguntes en el... Ah, sí. Sí, Núria, tenim... És veritat, sí. Vale, perfecte. Doncs la senyora Mercè Caso, sisplau, endavant. Sí. Sí? No et sentim. Un moment, sisplau. Ara sí, ja estàvem tots muts. Res, molt ràpidament, en primer lloc, donar les gràcies a les dues doctores. Sempre s'aprèn a espuntar-vos, la veritat és un plaer i tant de bo tinguéssim més ocasions. Sí, molt ràpidament, ha sortit una mica dintre del xat, però jo voldria fer dues preguntes i només una lleugeríssima aportació. Una, ni el legislador català ni el legislador estatal han fet una referència clara a la prohibició d'establir un règim d'estades contundent en el cas que hi hagi condemna ferma. I això és una situació que ens trobem molt en els tribunals, que ja tenim la sentència condemnatòria per delictes de violència masclista, ferma, perquè moltes vegades és amb la conformitat de l'acusat, i ningú no ens demana a la suspensió del règim d'estades. És més, en moltes ocasions se'ns demana o el manteniment o un règim tutelat en un punt de trobada. La pregunta és, el fet que no es faci una referència clara a la situació de que ja tenim una condemna ferma, enteneu que permet seguir aplicant l'excepció del paràgraf quart o penseu que hem d'obviar-ho i hem d'entendre que en cap cas no es pot establir i en el cas d'existir s'han de suspendre si tenim una condemna. La segona qüestió és quelcom que ha sortit també en el xat i és què passa quan pare i mare han estat condemnats per delicte de violència masclista o de violència familiar. Aquí li donem la guarda. I, per últim, una reflexió a l'aportació de la doctora Soler sobre la violència econòmica. És veritat que moltes vegades als tribunals no tenim informació sobre la situació econòmica de les parts per poder fixar una pensió adequada a les necessitats. I jo el que dic és que moltes vegades demanem un canvi legislatiu i a vegades no és tan important un canvi legislatiu com l'aportació de mesures econòmiques. Fa molts anys que demanem que, de la mateixa manera que tenim auxiliars de la justícia, com són els equips tècnics, psicològics i del treball social, que ens ajuden a valorar la situació personal dels fills i filles, demanem auxiliars que siguin funcionaris i funcionàries de l'agència tributària, catalana, estatal o d'on sigui, que ens facin una informació acurada i real de la situació econòmica de les parts. Perquè el que tenim nosaltres ara és la possibilitat de veure el punto neutro, però en el punto neutro només veiem la informació oficial. És a dir,
la vida laboral, la declaració de renta i els vehicles. No veiem més enllà de tota l'economia que està funcionant i que és real i que no queda reflectida en la documentació oficial. Res més i moltes gràcies a nou. No sé si puc parlar, contestar. Sí. Mercè, què tal? Bueno, molt de gust de trobar-nos aquí. Jo intento contestar alguna de les coses o donar-te la meva opinió. Pel que fa a això que comentes últim, sí, no caldria una començo pel revés, no caldria preveure-ho legalment. Tampoc és calgut preveure legalment que es prohibissin les visites en els casos de violència vicària, perquè el Codi Civil ja preveia la possibilitat de que l'autoritat judicial ho fes, però no ho feia. I de la mateixa manera ara no ho fa, no es fa. O sigui, l'autoritat judicial no demana més dades. És veritat que potser no hi ha un problema, no es fa a la pràctica. Moltes vegades les dades que hi ha ni tan sols són les oficials. És a dir, que ni tan sols hi ha ni la declaració de renda, ni tan sols hi ha les dades oficials del que cobren les parts. El pare i la mare moltes vegades ni són aquestes dades. I tot i així es fixen pensions d'aliments. Vol dir que certament no caldria, a priori no caldria, perquè ara mateix l'autoritat judicial ja ho podria demanar, però com que no ho fa, doncs la proposta és o ho fan o ho posem a la norma, a veure si d'aquesta manera incentivem i canviem d'alguna manera la dinàmica, igual que s'ha fet amb el camp de la violència vicària, que ja es podia fer, però no es feia. Si ho posa la llei, canviem una mica la regla general i a partir d'ara, sobretot, que es demanin les dades reals de l'economia dels pares abans de fixar una quantitat dels aliments i que en els casos dels convenis també s'hagin de portar les dades. Anem-ho a mirar, perquè per això ho fa l'autoritat judicial quan hi ha menors. Les crisis han de passar per l'autoritat judicial quan hi ha menors, quan no poden anar al notari, oi? A fer una separació o divorci, perquè s'ha de garantir aquesta seguretat i s'ha de garantir l'interès superior del menor. I, per tant, cal que aquestes... que la situació real econòmica la tingui en compte l'autoritat judicial abans de fixar aquestes pensions d'aliments. I d'aquí, és a dir, el canvi suposaria a la pràctica canviar la norma general. D'una altra banda, pel que fa a què passaria si els dos estiguessin en una situació de violència, si els dos progenitors, la segona qüestió, no? Doncs bé, jo entenc que aquest menor, aquest nen, aquesta nena està en una situació de risc i, per tant, doncs, s'haurà de veure si s'ha de fer una declaració de desemparament, que segurament seria el que procediria si té els dos pares. Digues, Carme, perdona. No, sí, el que dic que si no recordo malament, en les... l'autoritat judicial té competència per dir que provisionalment es posi en una situació de guarda d'una tercera persona, que poden ser els avis o altre familiar, o fer un acolliment d'aquests sense necessitat de declarar-lo de moment en situació de desemparament. No? Crec que hi ha una norma processal que ho diu així expressament. Sí, que es pot atribuir a altres persones la guarda, sí. Ja, però, bueno, que arribat al cas en què no hi haguessin altres persones, fins i tot es podria anar a la situació de desemparament, entenc. És una situació de risc. Sí. Seria una situació de risc, penso, Potser... Sí, és que estaria inclosa precisament en la LODIA, quan regula la situació de risc o de desemparament, fa tot un enunciat i em sembla que algun és aquest, em sembla. Sí, que precisament la LODIA, o sigui, la Llei de Drets i Oportunitats de la Infància i l'Adolescència, com és una norma teòricament, entre cometes, administrativa, no sé fins quin punt, fora del que són els organismes de protecció de menors, es fa servir, no? I és molt útil en alguns punts, en aquests punts concrets, no? Sí, no, i ja que el tema de si està pensada la reforma de la violència vicària pel cas en què ja hi hagi una condemna, sí, pensada concretament per aquest pas. Potser és veritat que no queda prou explícit, però quan es diu mentre no s'hagi extingit la responsabilitat penal, és precisament pensant en el cas que hi ha una sentència ferma,
I la situació de la privació de visites o de règim d'estades i comunicació es donarà mentre no s'hagi extingit la responsabilitat penal. Per tant, quan hi ha una sentència ferma, esperarem, i quan acaba la responsabilitat penal ja no seria d'aplicació. Però potser no queda prou és veritat que no, potser no queda prou exprés, però la idea era aquesta, si no ho tinc jo mal entès. Clar, no, sí. Clar, quan hi ha una... Sí, sí, en la secció precisament el que tothom tenia molt clar era que si hi havia sentència ferma i tal, i el que es tractava era de reflectir els supòsits que poguessin ser dubtosos. O sigui, el de la condena, i per això, si es condena és tan clar que no cal que es digui, no? Precisament, sí que, si no tenc malentès, una de les crítiques que s'està fent, no a la nostra reforma, però sí a la, que l'altre dia la vaig llegir, que s'està fent a la reforma estatal, de l'article 93, sembla que és el 94, és precisament el fet de que la regulació és tan ampla que la volen reduir, els que critiquen, a los supòsits en què hi hagi una intervenció judicial ja. O sigui, no, i precisament la norma per protegir està redactada en forma més general. O sigui, des del primer moment, des del primer indici d'una de violència, s'ha d'actuar, s'ha d'intervenir. I perquè precisament quan hi ha condena, pues, va de sua, no? Molt bé, gràcies. Catalina, té la paraula. Hola, ¿m'escuchan? Sí, sí. Mira, yo solamente quería darle, bueno, solamente aparte de darle las gracias a las ponentes y la oportunidad de poderme formarme más, quería comentar, bueno, en concreto quería hablar en privado con Judith. Soy conocedora de un caso muy particular y familiar en el que todas las instituciones están fallando, tanto mediación como terapia familiar, como el EATAF. Hay un caso del SIAD, donde todo el mundo está atendido por el SIAD, el Servicio de Atención a la Dona, donde inclusive el juez está obviando. Entonces, como no se puede, ¿de qué manera se puede demostrar de una manera no tácita, sino de entendible por todos, de que hay una violencia vicaria, de que hay una maltratada psicológica, porque a pesar de que se aportan informes por técnicas psicológicas, parece que como son a instancia de parte no tienen valoración, no se valoran adecuadamente. Y también porque cuando va a declarar un menor tiene miedo a lo que va a decir y a lo mejor dice exactamente lo que quiere el progenitor, digamos, el que está haciendo el daño. Entonces, claro, es como te encuentras a veces como luchando contra la sociedad, luchando contra las instituciones y no ves la manera práctica, ¿vale?, de poder hacer entender cuál es la situación o de que... Por otra parte, todo esto es muy subjetivo dependiendo del juez. Entonces, hay jueces que son muy pro hombres y hay jueces que no son tan pro hombres, claro, cuestiones no dejan de ser personas, ¿no? Y entonces, a veces te encuentras con que como es la ley tan susceptible de la opinión particular de cada juez, ¿no?, pues de una manera muy desprotegida, ¿no? Entonces, esto es a nivel general, que a veces sientes que las instituciones están fallando, que corre el tiempo muy negativo en contra de los menores y un poco con las manos atadas. Que sí que se están haciendo reformas, pero estas reformas, no sé si porque son del 2021, pero que tampoco no son muy conocedores ni los profesionales letrados, ni tampoco a veces los mismos jueces, más cuando se encargan de una primera instancia de instrucción, ¿vale?, donde dan de todo. Yo he trabajado 18 años en familia, los jueces suelen estar más preparados porque tienes ya
una especialización, pero cuando se trata de juzgados de primera instancia e instrucción donde no tienen especialidad, ¿vale? Te encuentras con incongruencias como además que a veces no asiste el fiscal, como que a veces una cosa como muy de vamos, que tengo prisa porque tengo un reo esperándome, ¿no? Y entonces todo esto lo están sufriendo ahora mismo los menores, todos, porque la guardia y custodia compartida cuando los progenitores no se llevan bien es totalmente inviable, y esto parece que no lo entiende la mayor parte de la gente. Y entonces estos niños, cuando pasen 15 o 20 años que hayan sufrido todo esto de que la guardia y custodia es sí o sí compartida a pesar de todo, entonces serán, yo creo, veremos qué secuelas les ha quedado a estos menores, ¿vale? Yo creo que es cuando vamos a ver las secuelas que han quedado y que ahora está sucediendo. Es guardia y custodia sí o sí, cuando no se llevan bien compartida, cuando no se llevan bien los progenitores, es un desastre en la práctica. Uh-huh. Bueno, solo que quería comentar mi opinión un poquito, no sé si vosotras estáis más o menos de acuerdo conmigo, pero bueno, me ha parecido la parte de Carmen Gete, para mí ha sido menos instructiva porque yo ya era conocedora de todo esto. La parte de que ha comentado Judith Solé, quizás como es un poco más sobre la violencia vicaria, que yo creo que es más desconocida, toda esa reforma esta que ha habido, me ha parecido también bastante interesante. Entonces, pues me gustaría poder hablar con ella sobre este caso en concreto familiar que yo tengo, si fuera posible, para ver qué vías se pueden, cuando ya se han agotado todas las vías, ¿vale? Siempre supongo que puede haber una tercera vía que se pueda usar. Bueno, hola. Gracias. Hola, mira, una cosa de les que has dit, estem completament d'acord, jo crec que tothom, i s'està lluitant molt en aquests moments, inclús hi ha la plataforma, no sé si la coneixeu, la plataforma Derecho y Familia, que està lluitant precisament per l'especialització del dret de família, que entenem que és absolutament fonamental, per això que tu dius, el dret de família té prou característiques i prou importància, prou transcendència social, com per requerir persones especialitzades que el tractin, no? I aleshores, el que comentaves tu, no és el mateix el tracte que rep en un jutjat de primera instància d'instrucció, on no hi ha equips psicosocials, on no hi ha persones especialitzades, ni la pròpia jutge o jutgessa, ni hi ha propis fiscals. Aquí el tractament dels temes familiars i sobre menors especialment, doncs, no pot tenir mai la qualitat que pot tenir en un jutjat de família, en el que doncs, hi ha tot un auxiliars del jutjat que són molt importants, pràcticament igual o tant com el jutge o la jutgessa, no? Que són els equips que són molt necessaris. No? Aleshores, en això estic d'acord en que cal insistir i ja dic que aquí s'està lluitant molt, s'està treballant molt en aquest tema, s'estan fent moltes accions molt proactives per pressionar, per fer veure a l'estament polític la necessitat i insistint en el Consejo General d'aquesta part. S'hi està treballant molt, ja dic que si us interessa això, la plataforma de Drets i Família és pràcticament la que ho està dirigint. I d'altra banda, amb el tema aquest concret que m'expliques, no, jo no crec que tampoc, malauradament, et pugui ajudar gaire, no? Perquè són temes puntuals, casos concrets, en els que bueno, sempre s'ha d'acabar en el jutjat intentant convèncer i demostrar que efectivament són casos en els que existeix violència. I per això doncs, bueno, s'ha d'intentar que, a banda dels possibles dictàmens o pèrits de per part, doncs, es pugui demanar un informe doncs, justament en aquests equips psicosocials, que són els que d'una manera imparcial i amb coneixement de causa doncs podrien acreditar la situació de violència. Però més enllà d'això, jo tampoc conec cap via fora de les que tu has comentat ni cap manera d'accionar això. Tret d'aquesta idea general, en la que estic d'acord, en que sí, s'ha d'anar a una especialització claríssimament, no? En això sí.
Moltes gràcies. Hi ha moltes paraules demanades i hauríem de ser molt breus perquè ens estem passant bastant del temps, d'acord? Llavors li donem la paraula a Maria Palomares, però, si us plau, demanaria brevetat, tant en la pregunta com en la resposta. Ja sé que demano molt, però demanaria brevetat. Gràcies. Hola, m'escucháis? Sí, sí, vale. Sí. Venga, breve. Bona tarda a tothom. I res. Carmen Pete Alonso ha comentado que en el caso de la paternidad, que la sentencia firme, cuando queda determinada la paternidad, pero está vacía de contenido, que tan solo es declarativa. Y pienso yo, ostras, no podía unirse a la sentencia firme la responsabilidad civil de esa paternidad, de esos impagos alimentarios para el resto de su vida, que sea una mochila y que no prescriba. Ahí lo dejo. Ya, a ver, es que es así. Quiero decir que lo he explicado de una forma demasiado rápida. Cuando la paternidad ha sido consecuencia de un delito sexual, queda simplemente fijado en la hoja registral del hijo de la hija que nace como consecuencia, que fulano de tal es el padre, pero diríamos no tiene la potestad parental, no tiene derechos sucesorios, el padre no tiene tampoco obligación de alimentos ni cualquier otro que haga referencia a esa relación. En cambio, a la inversa, sí, la persona que ha nacido, el hijo, si le interesa, naturalmente sucede al padre, tiene derecho a legítima, sucesión intestada, alimentos. Y es por toda la vida, eso sí que es por toda la vida. Salvo que, al llegar a la mayoría de edad, el fill o la filla, doncs, demani que sí que vol tenir la però si no, queda privado. O sigui, el contenido simplemente es decir, ese establecimiento del origen de la persona. Del origen, en este caso, es un origen biológico. Gracias. Gracias. Montserrat Espallargas, sisplau. Sí. Em sentiu o no? Et sentim ara, sí, gràcies. Vale. Bueno, primer, gràcies a tots els ponents. Segon, conec un cas que ha exposat la Catalina, però això està al revés, justament al revés, és a dir, el progenitor causant el dany és la dona, cap a l'home, això ho deixo aquí, perquè clar, també és violència, no? Però la meva pregunta en concret és, que ja ho he fet pel xat, no? La pensió d'aliments, que al llarg del temps que no s'ha pagat, es pot demanar la pèrdua de la pàtria potestat a favor de la mare, que és la persona que porta els fills? Pot ser una conseqüència? Sí, l'impagament de la pensió pot tenir com a conseqüència la privació de la potestat. Sí, una mare amb tres filles per sentència amb un divorci contenciós, ja s'ha presentat el declaratiu, l'execució i tal, i bueno, clar, això puja que no vegis, clar, tota càrrec de la mare. Llavors, jo pregunto, es pot demanar la pèrdua de la pàtria potestat respecte del pare? O no és interessant, perquè potser això comporta que si algun dia aquest progenitor causant del dany passa millor fortuna, potser després no se li pot embargar o executar o el que sigui. Pregunto. A veure, sí que es pot. Jo crec que sí, perquè una causa de privació de la potestat parental és precisament l'incompliment greu del contingut de la potestat. I un dels continguts precisament és això, el pagament de tal. Lo que sí, a lo millor, dependent de l'edat que tingui el fill o la filla, perquè clar, això és fins que tinguin 18 anys. La potestat dura fins als 18 anys. Dependent del fill o la filla, potser el que pot ser prudent no és demanar la privació, sinó la suspensió. La suspensió mentre s'acrediti
bueno, aquest estat, diríem, mentre duri aquesta situació, que després sempre es pot recuperar en el moment en què s'acrediti que han desaparegut les circumstàncies. Però, clar, això depèn de cada situació concreta i de l'edat, no? Perquè això va durar... Sí, en tot cas, la privació de la potestat tampoc produiria mai que el pare deixi de tenir obligacions alimentàries respecte dels fills. Per tant, pot demanar la privació de la potestat i mantenir-se l'obligació d'aliments per part del pare. O de la mare, que era el cas que ella posava. O de la mare, sí, de la inversa. I en el supòsit aquest que comentaves, que un cas igual, però que el dany l'ha produït la mare, és que això és igual qui produeix el dany. Perquè estem parlant de supòsits, en el cas de la privació, de les visites i tot això, de violència vicària o violència familiar. Per tant, en el cas de violència vicària que hagi provocat el pare patiment, o en el cas que hagi sigut la mare, igualment. Ella seria la que es quedaria sense les visites i sense el règim de comunicacions. Vull dir que de vegades es critica la reforma pensant-se que és algo que és contrari als homes, i en absolut, la situació és exactament igual si la violència la porta a terme l'home o si la porta a terme la dona. L'únic que si la porta a terme l'home, parlem de violència masclista perquè ho és, però si és la mare la que maltracta els fills, per exemple, doncs ella també estaria en una situació en la que s'hauria de privar-li de visites o d'estades i de comunicació. Per tant, la reforma seria vàlida, seria exactament igual, no discrimina en aquest sentit, per sexe. Inclús permeta que la idea, el que passa que potser no està en la ment, en la de la comissió sí, era que també és inclús en el cas de la doble maternitat o de la doble paternitat. O sigui, quan hi ha dos mares o dos pares, siguin biològics o siguin adoptius. Molt bé, gràcies. Àngels Montagut, brevetat, sisplau. Gràcies. Ara em sentiu, no? Sí, bona tarda. Seré el més breu possible. En relació amb la concreta reforma del decret 26-2021, de l'article 236.8.2, que és relatiu a l'assistència psicològica als fills i filles menors d'edat, se'm planteja un dubte, perquè aquí es donen dues possibilitats. La primera és que hi hagi un procediment penal, diguéssim, obert. En aquest cas, no cal el seu consentiment. També es diu, encara que no s'hagi formulat denúncia prèvia, la mare està rebent assistència en un servei d'atenció i recuperació, tampoc cal aquest consentiment de l'altre progenitor per a l'atenció psicològica. Però se'm planteja el dubte de què passa si sí que hi ha hagut un procediment penal, però aquest procediment penal ha determinat que no existia situació de violència masclista, determina que no n'hi ha. Què passa amb aquest supòsit? Bueno, jo crec que aquí hi haurà una mica la interpretació que faci l'autoritat judicial. Jo entenc, com deia, que atès que donar assistència psicològica a una criatura que la necessita mai serà en perjudici de la criatura, com a mínim la meva interpretació seria sempre favorable a que no cal el consentiment de l'altre progenitor. En el cas que comentes, si la sentència penal ha determinat que no hi havia violència i, a més, la mare no està rebent cap tractament i sembla que no hi ha realment cap indici de violència, potser seria un supòsit en què es podria denegar. I no, en aquest cas sí que cal el consentiment dels dos progenitors. No? No, jo pensava en els casos que sí que la dona està rebent atenció. Atenció. Doncs aleshores ja entra dins del supòsit previst. Entraria dins del supòsit. Si la dona està rebent atenció, el fill també podrà rebre-la. Sí. Moltes gràcies. De res. Moltes gràcies. Mercè Feliu, sisplau. Ara se'm sent. Sí, gràcies. És a continuació de la pregunta que feia l'Àngels anteriorment sobre el servei psicològic amb nanos adolescents en la qual no hi ha hagut violència, que comentàvem que la mare, si va a un centre d'atenció psicològica, ha de ser CIE obligatòriament o pot ser CIACS. Estic parlant de nanos adolescents que també volen assistència psicològica, perquè amb això hi ha bastant problema i tampoc aquest decret ho diu molt clar. Si ha de ser exclusivament el CIE, perquè ja sabem que els CIEs no estan a totes les poblacions.
aleshores se'ls fa difícil. Si un CIAT també ho pot atendre. Aquí no distingeix. Jo entenc que la norma no distingeix i que l'atenció psicològica la podria donar qualsevol, fins i tot un professional privat particular, no és que l'atenció psicològica. Com el decret deia, la recuperació s'entén més des del CIE. I sempre hi havia aquest problema, nosaltres que, bueno, jo almenys que estic a CIAT. O sigui, que es pot atendre igualment, no? Sí, jo entenc que sí. I després, una petita pregunta, i perdoneu, saludar la Carmen G.T. Alonso, que jo vaig ser la mestra, que jo vinc de Filosofia i Lletres, ja fa 30 anys que estic al dret, de la teva filla Mònica. Ah, gràcies. Una abraçada superforta. Me'n recordo molt de la teva filla, Mònica Sumó, i veritat. I quan t'he vist, sí. No t'havia vist més. Quants anys han passat, Carmen? Però una estimada molt forta a la teva filla i a tu també. Gràcies. Vale? Moltes gràcies. Anna Calafell, sisplau. Ara et sentim, digues. Sí, em sentiu? Vale. Intentaré ser breu. És més que res perquè aquesta nova legislació ha generat molts dubtes en l'àmbit penitenciari, sobretot en el cas d'interns que gaudeixen o tenen proposta de permís de sortida. Suposo que hi haurà aquí companys que comparteixen els dubtes que ha generat. I volia preguntar-vos l'opinió sobre el tema, sobre un tema en concret. Es tracta de penats que estan gaudint de permisos o que tenen una proposta de permís i que volen o tenen relació durant, amb els fills durant els permisos. Llavors, es plantegen tres escenaris. Cal aplicar la norma general i establir que no poden veure els fills durant els permisos i esperar que sigui el jutge el qui decideixi després amb caràcter definitiu. Caldria suspendre aquests permisos a l'espera d'una decisió judicial o bé cal fer primer la consulta al jutge i que sigui aquest que decideixi si s'han de suspendre aquestes visites o s'ha d'imposar una condició abans de que puguin gaudir d'aquest permís de sortida. No sé si m'he explicat prou bé el dubte que tinc. Sí? Gràcies. Jo no sabria resoldre'l clarament. Probablement, primera, cal que estiguin dintre dels delictes, evidentment, que marca el supòsit. És a dir, no és un pres que estigui tancat doncs, per un robatori, per exemple, doncs aquí no tindria res a veure. Per tant, no li afectaria en absolut el tema de la suspensió. Aleshores, si són presos que estan a la presó, precisament per algun dels delictes que s'estableixen, jo crec que automàtic tampoc pot ser. Per tant, segurament s'hauria de demanar una modificació de mesures, entenc, seria la manera més prudent de procedir. Però demanant una modificació de mesures, bueno, doncs perquè hi ha hagut una modificació sobrevinguda de les circumstàncies que no és res més que una aprovació d'una norma que suspèn les visites. Així seria un procediment clar. Ara, a partir d'aquí, no sé si també podríem directament dir, com que la norma ho diu, suspenem. Això és... potser sí, però no sé. Seria jo, delicat, no? Sí, jo crec que la norma, les dues, hi ha un apartat que diu excepcionalment l'autoritat judicial pot establir de forma motivada un règim d'estada, relació o comunicació en interès de la persona menor un cop escoltada si té capacitat natural suficient, que sí que s'hauria d'anar a l'autoritat judicial i fer, bueno, el que posava d'una consulta prèvia, doncs, bueno, o demanar una modificació atenint-se a això, el que disposen és l'article d'aquesta excepcionalitat provant el canvi de circumstàncies del 233.11 a l'apartat 4 o del 236.5, quan simplement és el de la potestat, també 4. Però sí, hauria de passar per la supervisió de l'autoritat judicial. Molt bé, gràcies. Ara donem la paraula a Eva Benet i després a Montse Sobrino i acabarem aquí la sessió. Eva Benet, gràcies i gràcies per la paciència. No, encantada amb l'exposició de les companyes. Moltíssimes gràcies. Molt breu. En què pensava en el procés codificador o què creieu que ha de ser la interpretació del legislador quan diferencia entre indicis fonamentats i mentre es trobi incurs en un procés penal?
en els diferents articulats es fa aquesta diferència i aleshores no sabem a què atendre, no?, aquesta distinció. A veure si ens podeu orientar en relació a aquesta qüestió. I moltíssimes gràcies de nou per la vostra intervenció. Sí, bé, com deia abans, la idea era de que quedéssim molt clar que, o sigui, que lo que va per la via, per explicar-lo de forma directa, lo que està ja en una via penal, que ja està molt, molt, molt clar, doncs això entra. I els indicis era simplement, o sigui, a partir del moment en què es pugui acreditar aquesta situació de violència. Que no cal que hi hagi una via penal, que bastava simplement, per exemple, doncs, l'admissió d'una denúncia que es fessi davant de los Mossos d'Esquadra o d'un organisme oficial i que, bueno, que sigui admesa i que s'obri l'expedient, no? Que ja, que o sigui, la via penal que és claríssima, però els indicis és per abraçar tota la resta de situacions que també s'inclouen, perquè moltes vegades no s'inicia el procediment penal, es queda abans sempre del procediment penal. Això era una qüestió, de més, que ens van explicar persones que estan a la comissió, que estan en l'exercici de la professió. I diuen, no, és que és important tenir en compte això, perquè aquí també es dona aquesta situació. Molt bé, moltes gràcies. Montse Sobrino. Hola, bona tarda. Bona tarda. Sí, sí. Sí, endavant. La meva pregunta ha anat una mica... Ui, sí. Et sentim molt malament, Montse. No ho sentim bé. Ja, em sap greu, però és que et sentim molt malament. A veure, donem l'última paraula a Diego Pérez, a veure si pots recuperar la cobertura, Montse. Diego, endavant. Hola, bona tarda. Sí, bona tarda. Moltes gràcies. Jo volia tornar a insistir breument. Bé, em sembla que preguntar a la meva companya dels problemes d'interpretació que està provocant als centres penitenciaris aquesta modificació legislativa. En aquest sentit, hem arribat com una instrucció amb uns termes molt generals i molt, diguem-ne, en el sentit de tots aquests supòsits que estiguin en els delictes contemplats de la llei, doncs fer com una espècie de, diguem-ne, mesura cautelar de suspensió de comunicació i de més, i ficar com a condició de permís. Però que jo he interpretat d'abans el correcte, o sigui, això administrativament o la direcció del centre no ho podria fer, sinó que s'hauria de comunicar al que sigui competent, que no sé si és el que tingui les mesures de fiscal de vigilància o no sé, o el que hagi de les mesures civils, perquè hi ha casos que hi ha algunes indícies que acordar. I amb això tenim el dubte de, clar, ara mateix, si es comunica a nivell informatiu o si es pot fer cautelarment aquesta decisió dràstica sense una, diguem-ne, resolució prèvia judicial. M'heu de disculpar, però jo no he sentit bé la intervenció del Diego. No he pogut seguir-la, no la sentia bé. He sentit es tallava la comunicació. Si no he entès malament, el que deia és que si es podia... o sigui, el tema de la persona que estava en presó, sí, el tema del règim de visites, no? En els permisos. Si es podia fer a través de comunicacions, que no l'he entès ben bé. Disculpa. No, doncs em sentiu a mi? Em sentiu bé a mi? A veure, sí. Ho dic per traduir una mica el que ha dit el Diego, eh? Jo entenc que el Diego s'està referint a si des del propi centre penitenciari poden aplicar la llei directament, la normativa, la modificació normativa, i no deixar, o sigui, no permetre la visita entre progenitor que està a presó per violència masclista i el fill o filla. Entenc això, eh? Diego, estàs dient? Vale. Sí. Bé, la veritat és que no havíem pensat en aquest supòsit, però, si no...
quan es parla aquí de l'autoritat judicial, és la mateixa autoritat judicial que és competent en el procediment corresponent de, això, de les mesures, no? No és no és la penitenciària. Si cautelarment es pot, la veritat és que jo desconec en aquest moment el que són les normes processals, si es podria fer o no. Intuïtivament podria dir sí, a lo millor està en una situació de risc i, o no està en situació de risc, però bueno, que l'autoritat competent no és, per una banda, l'autoritat judicial o si no la DGAIA, quan es tracta de menors, que és la que pot decidir si aquesta situació. I no ho sé, el que passa que sí que també és veritat que a lo millor com una mesura cautelar, igual és, no sé, no. És veritat que és un tema que no s'ha previst expressament i que la veritat és que s'hauria de pensar i d'alguna manera donar algun tipus d'instrucció directriu en aquest sentit. Si realment les persones que ja es troben en aquesta situació i que tenen un règim de visites establert el poden seguir mantenint o s'ha de canviar la resolució judicial que els hi atorga el règim de visites o no, o directament per aplicació directa de la llei es pot excepcionar el règim de visites. No és una qüestió que estigui prevista, és veritat. No ho és. Això genera molts dubtes i clar, no sabem ben bé com anegar el tema, perquè és una restricció molt forta, llavors, no? Que des de la direcció de la administrativa es falla aquesta limitació, tot i que es comunica posteriorment a qui sigui vigilància o sigui el sentenciador, però formalment ja estan restringint un dret de via administrativa sense la revisió judicial, que al final és bo de qui ho ha vist, això, la parella, el fiscal, perquè de vegades, si tens coneixement de notícies, algun indici de perill, doncs potser sí que ho pots fer. Clar, coneixement, suspens cautelarment, però simplement per aplicació de la llei, quan hi ha hagut cap problema, i el recent de visites molt concret, molt estipulat, ja sigui cada 15 dies amb supervisió o un punt de trobada, nosaltres suspendre-ho així indiscriminadament no acabem de veure, no? No, jo tampoc. O el procediment que s'hauria de seguir, no? Comunicar això als efectes de revisar aquestes mesures com hi ha l'excepció aquesta prevista de la llei, suposadament, s'ha de valorar. Ja, però en aquestes mesures podria anar, doncs això, pel procediment de per l'expedient de revisió de mesures que podria instar-lo l'altre progenitor, si vol, i si no, l'hauria d'instar d'alguna manera la fiscalia, no? Sí, això és el que anava a dir, que es podia d'ofici, com que els centres penitenciaris són organismes, són funcionaris i el funcionari té l'obligació de comunicar, en aquest cas, un risc per a una persona menor d'edat, doncs comunicar-lo a la fiscalia. Que ho instés la fiscalia. I l'instés la fiscalia, si no ho fa l'altra pare o mare, no? Però el que passa que jo, si no recordo malament, la pregunta que havien fet era la contrària, també, que era el progenitor que està en presó, que té restringides les visites, però que ja porta un temps i que té una rehabilitació, si podia relacionar-se amb els fills i les filles sobre els quals tenia una restricció, perquè havia estat condemnat per un delicte de violència. No? Crec que la pregunta originària era aquesta. Bueno, en aquest cas, fins que s'extingeixi la responsabilitat penal, estan en la mateixa situació, però sempre tenint en compte que els delictes pels quals està pres han de ser els delictes que es recullen en l'article en concret, eh? No pot ser qualsevol delicte. Sí. Molt bé, moltes gràcies. Ho deixem aquí, si us sembla. Sí, molt interessant. Moltíssimes gràcies a la doctora G.T. Alonso i la doctora Soler. Molt interessant. I moltes gràcies per totes les aportacions també que s'han anat fent, també molt interessants. Moltes gràcies i fins la propera. Vinga, gràcies. Moltes gràcies. Adéu.